Pirates, contrabandistes, Jaume I, mosqueters i masers. Molt bona vesprada. Falten 5 minuts per a les 8 de... avui divendres, 22 de juliol. Ja veuen, ací darrere meu veuen l'avinguda Loigorri. Falten 5 minuts per a que ja sentim el primer tro. Això significa que molt prou d'ací arrencarà l'espectacular entrada cristiana. La festa de Moros i Cristians d'Oliva ja està en marxa, no es podien perdre en Telesafor esta cita, i ja veuen que és molta la gent que ja està sentada tranquil·lament, ja preparada per a disfrutar d'aquest espectacle, i esperem que tots vostès ahir des de les seues cases també estiguem preparats, preparades per a disfrutar bona cosa d'esta entrada cristiana. I és que són fidels, els festers i festeres són fidels a la història. Avui les tropes cristianes prenen el poder en la localitat d'Oliva. I després ja, esta matinada, els moros arribaran per mar i llevaran el poder als cristians. I demà serà l'entrada mora, però es durarà poc perquè després reconquesta el diumenge. Així és que ja estem preparats, no? Que ja queda ja poc. Esperem que ens acompanyen, que disfruten. Ja saben que poden seguir-nos per Telesafor en la millor qualitat d'imatge en HD. També estiguen on estiguen per streaming en la web telesafor.com i també poden seguir-nos. Saludem a aquelles persones que estan seguint-nos a través de la pàgina de Facebook de Telesafor. Un directe que no seria possible primer sense el treball de les persones que estan ahí darrere, que són els companys tècnics, tot l'equip que treballa des de primera hora del matí per a fer este desplegament, per a que vostès pues, visquen al detall i totes les imatges d'esta entrada cristiana. Però també hem d'agrair als nostres patrocinadors que fan possible este directe. Són, com no, l'Ajuntament d'Oliva, Oliva Mobles, Grupo Roque, que també torna a estar amb nosaltres un any més, també es patrocina Borja Òpticos, Multiòpticas i Vitaldent. També un agraïment especial al quiosquet Laivense, que aquells que són d'Oliva coneixen estar així molt prop en el passeig, on tenim nosaltres el set de Telesafor, perquè han refrescat amb una horxata boníssima a tots els treballadors de Telesafor. Bueno, anem ja nosaltres, perquè els comentaristes, perquè estarem molt ben acompanyats amb professionals de la festa, ells són de la fila Tuareg. Així és que anem a arrencar, però primer, així estan ja personalitats polítiques, representants que estan a punt ja d'omplir el palco. Per exemple, tenim així, arrenquem amb la regidora de festes, Yolanda Navarro. Molt bona vesprada. Bona vesprada, què tal, com esteu? Bueno, ja queda poc per a que comencem a veure ja les filades baixant, les 5 filades cristianes. Hi havia molta gana després d'aquesta última festa normal, podríem dir, i la gent es nota l'ambient de ganes de festa. Està notant-se des del primer dia, des del pregó, hi ha actes que s'han fet abans, sí. I n'hi ha molta gana, la gent té una il·lusió tremenda, però és normal. Jo l'altre dia, quan vam presentar el programa, vaig dir, en la roda de premsa vaig dir que hi era la meva sensació que n'hi haurà gent que baixarà levitant per este carrer. Sí. I perquè n'hi ha molta emoció, és les ganes, lo de sempre, però a més, és que ha sigut molt complicat retraure tot aquest sentiment, estar 3 anys sense veure quan arribaria aquest moment, les capitanies, imagina't aguantant, i després és que tota la pandèmia ha derivat algunes coses en quant a la inflació, l'IPC, tot, que també ha perjudicat també als boatos i a les empreses que vivien d'això, i als muntatges i a tot, i ha estat tot un poc complicat, però al final el teniment és tot el que costa de parir. Sí, sí. Bueno, i ara es queda disfrutar-ho, no? Disfrutar-ho bona cosa, perquè queda molta festa per davant, i la veritat és que tot això és possible gràcies a l'aplicació de festers, festeres, moltes entitats, és molta la gent la que fa possible esta festa de Moros i Cristians d'Oliva. Sí, la implicació és total de tot el poble. Ara mateixa podríem dir que és la festa que més repercussió té a tots els nivells, tant d'impacte econòmic com turístic, perquè ha anat creixent en els anys i s'ha convertit en la festa gran. I tots els sectors, els comerços, l'hostaleria, ja pots veure perquè acolleixen molt bé aquesta festa, perquè poden traure uns diners importants que poden sustentar-los per l'estiu, i és important. I, bueno, en fi, tot el poble s'implica i totes les associacions també participen.
i Oliva ja ha obert les seues portes i no les tancarà fins a que no passe tot el diumenge. Així és que, Yolanda Navarro, moltíssimes gràcies com a regidora de festes i ara pues, queda relaxar-se una miqueta, per almenys en aquest moment de l'entrada i a disfrutar de l'entrada cristiana. Gràcies. A gaudir de l'espectacle que m'han dit que té que ser un boato espectacular, així que no se'l perdeu. Els masers van a sorprendre. Van a sorprendre. A mi ja em van dir alguna cosa, alguna sorpresa i va ser espectacular. Perfecte, Yolanda, moltes gràcies. A vosaltres, com sempre. Bueno, pues ja és, masers, són la capitania cristiana la que pues, ja queda menys. Seran els que tancaran esta entrada cristiana, els masers com a capitans. I la veritat és que sabem que Rosana Lloret, la capitana, la seva ambaixadora, Cristina Ureña, estan molt, molt nervioses i viuran a ple este moment. A veure si podem parlar amb l'alcaldessa d'Oliva, que també està així amb nosaltres, en aquesta zona del palco de les autoritats polítiques. Yolanda Balaguer, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, preparada per a disfrutar de la entrada cristiana que ja arriba. Ui, con la que més. Ha sigut 2 anys així esperant-ho, i finalment ha pogut ser. I la veritat és que tant la federació com totes les esquadres han fet un sacrifici molt gran, perquè en aquests 2 anys s'han reinventat. Per exemple, fa 2 anys vàrem fer el que era un estudi sociològic de lo que era els moros i cristians, un poc per a veure com ha evolucionat la incorporació de la dona en càrrecs importants, per exemple, avui mateixa, que tindrem ja en aquests moros i cristians, que tenim a lo que és tenim a la capitana i tenim a l'ambaixadora, les dues dones, són Cristina... Rosana Ureña, que és l'ambaixadora, i Rosana Lloret, que és la capitana. I després tenim a Susana Ferrer, que és la capitana mora. Ah, sí, ella va en Manolo, que és l'ambaixador moro. Però bueno, ha sigut un recorregut molt llarg. I després també la federació, el que va fer l'any passat, va fer una recopilació un poc de totes aquestes dades històriques, de com havien evolucionat aquestes esquadres, aquestes filades. I varen fer en 4 punts així històrics d'ací d'Oliva, museus i de més puestos públics, varen fer una exposició tant de la indumentària com de un poquet tot aquest arxiu que n'hi ha bibliogràfic, aquest arxiu gràfic, aquest arxiu també de xar música, com ha evolucionat, aquestes comparses, aquests temes de les músiques que han anat creant-se també, homenatge a gent que participava en les mateixes filades. I res, ha sigut molt, molt emocionant també aquests 2 anys, però per supost, este any, bueno, ja estaven... Impacients, no, lo següent, i tots sí, també, i tots també. Bueno, pues molta gana tenim, ja queda més per a que es comencen a eixir ja prou d'ací i ja esperar el moment que arriben a esta avinguda a Lluïgorri. Yolanda Balaguer, a disfrutar de la festa. Gràcies. A vosaltres també, Sí. Bueno, disfrutem, la idea és disfrutar totes i tots en este directe. Bueno, anem a veure si podem parlar perquè hi ha moltes visites que també tenim a la delegada del govern en la Comunitat Valenciana que no s'ha volgut perdre esta gran festa. Pilar Benavé, Pilar, molt bona vesprada. Molt bona vesprada, què tal? Jo no sé si ja té experiència en la festa de Moros i Cristians en Oliva. No, és la primera vegada que vinc. Sí, i no me la volia. Que molta expectació. Mira, vaig a dir-te una cosa. El primer dia que me van anomenar delegada del govern, el dia següent vaig anar a un acte que hi havia així en la comarca i vaig parlar en la federació, que me van demanar unes coses com a delegada del govern i me van dir, pues és que vindrem Moros i Cristians. I jo dic, pues ahí estaré. I així està. Així estic. Suposo que li haurà parlat molt bé de la festa de Moros i Cristians d'Oliva, que cada any se supera gràcies a tota la implicació i és un gran atractiu. Així tenim la prova. Veiem que està de gom a gom, els marges, i molta gent que està seguint-nos a través de Telesafor, per streaming a la web, diferents parts del món. Un producte turístic fantàstic. Sí, jo crec que, a més, és que ho estava parlant ara mateix amb l'equip de govern d'Oliva, i és que és veritat que la ciutat és una ciutat absolutament turística, i jo crec que tindre una festa com la de Moros i Cristians, que està tan arrelada així en la ciutat, però que a més té aquest al·licient de la ciutat que és turística com Oliva, no vull dir que siga diferent a altres que no siguin tan turístiques, però és de veres que això és un reclam molt important i que tenim que aprofitar i que té que aprofitar la ciutat d'Oliva per a posicionar-se també com una festa d'interès turístic nacional. Així que jo ara he pres nota perquè ja m'ho ha dit l'equip de govern d'Oliva i m'ha dit, delegada del govern, caldria que treballarem un poc en posicionar la festa de Moros i Cristians a nivell nacional. Així que anem a veure què podem fer. Bueno, prenem nota. Això està ja gravat. Estem en directe, però això ja està... Jo he pres nota.
Bueno, de moment ara ja la feina ja vindrà, les gestions ja vindran, ara a disfrutar una cosa. Efectivament. En esta fantàstica vista que anem a tindre de com baixen l'Oigorri, les cinc filades cristianes, demà ja serà el torn de les moros, com mana la història, i ara a disfrutar. Efectivament. A més, m'han dit que seran milers de persones les que passen per ací, així que vinc disposada a disfrutar a tope. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Bueno, ja veuen, són moltes les persones que estan ací per a disfrutar. Tenim representació de la Mancomunitat de Municipis de la Safor, que també estarà ací disfrutant de l'entrada cristiana, clar, la seva presidenta, Assumpta Domínguez. Assumpta, es veiem en Oliva per una gran festa. Efectivament, avui Oliva és la capital de la comarca, és la festa gran, moros i cristians. Estic molt agraïda que m'hagin convidat com a presidenta de la Mancomunitat de Municipis de la Safor. És un autèntic plaer compartir aquesta bascosa vesprada. Sí, calor fa una miqueta. Un poc, però la veritat és que és un goig, és un gust veure com estan engalanats els carrers, l'ambient festiu que hi ha, i és que després de 2 anys ja teníem tots ganes de retrobar-nos, d'ocupar places i carrers i de per fi fer celebracions grans. Bueno, pues Assumpta, el que dèiem, això és un gran reclam, no només de la comarca, no?, de la Safor, sinó d'altres comarques veïnes, visitants i turistes que aprofiten les seues vacances per a vindre. És a dir, que ara Oliva, la Safor, sona i sona de valent gràcies a aquesta festa. I sona amb contundència, perquè, a veure, unes celebracions, unes festes que són capaces de mobilitzar 3.000 persones, que són els afiliats, poca broma. Jo m'atreviria a dir, i ara ho comentàvem fa un moment entre els convidats que s'han congregat avui ací, jo m'atreviria a dir que les festes de Moros i Cristians d'Oliva estan en el rànquing de les 5 primeres de tot el País Valencià. Sempre tenim en la ment Alcoi, tenim en la ment Ontinyent, però les d'Oliva no tenen res que envejar. A més, això és un revulsiu econòmic, com molt bé has dit, de cara al turisme, pràcticament temporada altíssima, i per tant és una manera de complementar, no?, això oferta de sol i platja, aquesta oferta esportiva, també amb la celebració dels moros i cristians. Per tant, això genera riquesa local i és molt important. Bueno, pues, i a nosaltres, quan no ens agrada la festa per a res, pues aprofitem el moment i el bon ambient que es crea així en Oliva. Assumpta, com a presidenta de la Mancomunitat, moltes gràcies per atendre's aquests moments previs. Encara que per l'hora que és, que passen 7 minuts de les 8, jo crec que, no, jo no he sentit el tro, però jo crec que ja han de començar a haver deixat ja les filades cristianes. A disfrutar, és el que queda. Així és, que tinguem tots i totes unes bones celebracions. Avui és un dia gran, demà també ho serà, esta nit ja sabeu, a la matinada. Demà tornarem també. Efectivament, que és el que queda. Per tant, molt per a gaudir, molt d'esforç per part de l'Ajuntament, per part dels veïns i veïnes d'Oliva, per oferir el que el bo i el millor d'esta celebració tan gran. L'enhorabona a tots i a totes. Gràcies. A tu. Gràcies. Bueno, pues ja queda més. Ara realment anem a veure l'hora que són les 8 i 8 minuts. Ja, jo el que dic, jo no he sentit el tro, però a les 8 en punt havien d'haver eixit ja les filades, les 5 filades, la primera, perquè l'ordre de desfilada serà... no, em diuen els meus companys que no ha sonat el tro. Quan sona el tro, això vol dir que la fila Pirates ja has començat a arrencar des d'aquest punt de partida. Anirà seguida per la fila Contrabandistes. En tercer lloc desfilarà la fila Jaume I, després ja els Mosqueters, i com no, tancarà aquesta espectacular entrada cristiana la fila Capitana. Són els masers que ja vàrem entrevistar, esta setmana hem entrevistat els càrrecs, a la seua capitana Rosana, a la seua ambaixadora Cristina, i tenien ganes, ho tenien tot preparat, nervis sobre tindre tot preparat, i sorpreses es dient que el seu boato anirà en la línia d'aquest tret identitari del poble valencià, no?, dels nostres arrels com a poble que identifica els masers. Pues ese caràcter, ese taranà estarà present i ben present en el boato de la capitania. Volia parlar, a veure si podem, amb una persona que coneix molt bé el que són les festes de moros i cristians d'Oliva, perquè està ací amb nosaltres, qui va ser alcalde d'Oliva, director de l'Institut Valencià d'Estadística i crec que fester dels moros i cristians d'Oliva. David González, bona vesprada. Hola, què tal, com estem? Sí, tuareg. Eres tuareg. Avui tenim de comentaristes que estan ja esperant en el set a tres companys de la fila, que són Lorena Arnal, Lluís Gregori i Cristina Alcaraz. Jo crec que estaré molt ben acompanyat perquè saben molt de la festa. No? Sí, Lluís Gregori va ser l'últim capità tuareg en 2017, Cristina, la seva ambaixadora, i Lorena és una festera amb molta solera que també tots tres segur que van assistir-te molt bé en comentar l'entrada cristiana.
Bueno, David, no volies perdre, no?, este moment especial, i ja esperàvem les entrades, tota la festa de Morts i Cristians d'Oliva, perquè es fan de voler, aquestes festes. Sí, a més, després de 2 anys, tres, pràcticament sense festes, és un moment molt emotiu. Ahir, en la meva fila, en la fila Tuareg, tot eren abraços, tot eren retrobaments, molta gent que havien deixat de veure, i els sentiments estan a flor de pell. I jo crec també que les filaes capitanes, la Cristiana i la Mora, tenien ganes també ja de poder fer les seues entrades, de tancar aquesta etapa. Han treballat moltíssim, han tingut moltíssimes dificultats, i la veritat és que estem tots molt emocionats. Bueno, ja queda poc, queda més. Jo crec, diuen que encara no sé si tu has sentit el tro d'eixida. Això vol dir que encara no n'hi sigui. Estàvem preguntant-nos-ho, perquè el normal és que el tret d'eixida siga un coet i després un altre quan neix l'ambaixadora i l'últim quan neix la capitana. No hem sentit res, no sabem què passa, però en teoria a les 8 així l'entra. Veurem, no tardarà molt. Si aconsegueix, nosaltres estem així, ja esperem que arribi, quan arribi ho disfrutarem. David González, moltíssimes gràcies. Gràcies. Bueno, seguim nosaltres. Bueno, en diuen els meus companys que tenim per ací a la... No, a veure, sí, tenim a la Fallera Major d'Oliva, que està amb nosaltres. Vull que vinga, serà la primera entrevista. Fallera Major d'Oliva, acabadeta de donar a conèixer, Estefania. Sí. Bueno, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, estàs així per a disfrutar, suposo, de l'entrada cristiana, sí. Per a disfrutar de la festa de Moros i Cristians d'Oliva. Suposo que ja la coneixis, la festa. Soc taifa. Demà despile jo. Bueno, este és el primer tro. Sí. Això significa que els pirates comencen a eixir. Ara mateixa són les 8 i 12 minuts, arranca l'entrada cristiana. Bueno, Estefania, taifa, demà serà el moment dels moros, avui els cristians. Això no cap ni una agulla. Suposo que esteu acostumats de veure l'atracció, sí, que té la festa, no? Està a tope. Vosaltres ahir en el Putxero eren quasi 900 persones. O sea que és impressionant. Què tinc que dir jo dels Moros d'Oliva? Bueno, acabes de dir una paraula clau de la festa, Putxeros. Sí. I és que la nit del Putxero també marca molt a la festa, sí, i és un ambient, un rotllet molt, molt xulo. Sí, està molt xulo perquè ens visitem tots, o sea, som tots un realment. Tu vas a cada cap i la sopar, però sense problemes després desfilem tots junts. Està molt guai, la gent de fora pot vindre, està convidada, està molt guai. I una cosa, esta matinada, desembarco, tu estaràs allí. Home. Això vol dir que no dormiràs esta nit? No. Perquè sobre les... un poquet abans de les... Sí, 6:45 del matí. Bueno, arribeu per Mares Moros, demà sou els amos d'Oliva, vos dura poquet, perquè el diumenge és Reconquesta. Bueno. Però bueno, així la Reconquesta, el guanyar o perdre, es fa gust perquè és festa. Exacte, tots som amics. Bueno, pues... Ja parlaré de falles. Ara parlem de Moros i Cristians. Moltes gràcies i un plaer conèixer. Moltes gràcies a tu. Gràcies, adéu. Bueno, pues ja està el tro. Així és que anem ara a uns consells publicitaris i ja ens esperen els comentaristes que estan en el set per a començar ja a parlar del que a partir d'ara van a veure ahir, des de les seues cases o on estiguen, perquè ja hem sentit el tro. Així és que fila pirates, contrabandistes, Jaume I, mosqueters i finalment la fila capitana cristiana Masers, 5 filaes que van a omplir els carrers d'Oliva en esta entrada de les tropes cristianes. En directe, així entre les a Fort Publicitat i seguim. L'Ajuntament d'Oliva patrocina este directe. Oye, pues te tengo que poner... ¿Han elegido ya? Mira, vamos a tomar esto de primero para compartir y luego esto y esto de segundo. Señor, eso es la carta de vinos. Si no ves claro lo que pides, igual es momento de progresivos. Gafas Mo progresivas de alta tecnología. Verás de lujo a cualquier distancia. Solo en Multiópticas. Multiópticas Borja Oliva patrocina este directe. I'm alive and breathing, living my best life. Love is on my mind.
Oliva Mobles, Grupo Roque, patrocina este directe. Hola, soy Alejandra Rodríguez, directora de Vital de Gandía, clínica de referencia en esta ciudad con más de 20 años de experiencia. Contamos con 2 salas de espera, 4 gabinetes totalmente equipados, sala de esterilización y sala de rayos X con radiografía panorámica, teleradiografía y TAC. Nuestro cuadro clínico está compuesto por 7 odontólogos y 4 higienistas. Cada uno de ellos especializado en cada una de las áreas que tratamos en esta clínica, como son la implantología, la ortodoncia, estética dental, endodoncia y odontopediatría. Mi equipo y yo os esperamos en Paseo Germanías número 45, zona Pirámides, Gandía. Vital Dent patrocina este directe. Vintores i 17 minuts, ahí veuen encara la gent, turistes, veïns, veïnes, ocupen el que és la part central de l'Avinguda Loigorri, però d'ací no res, aquest espai estarà ocupat per els bàndols, les filades del bàndol cristià. Ahí estan aquestes 5 filades que són les protagonistes. Jo he vingut preparat, així tenim el ventilador, fa un airet, però la veritat és que fa molta, molta basca. Si no, que s'ho diguin les persones que m'acompanyen, ja veuen en pantalla. Comencem per la meva esquerra, Cristina Alcaraz. Cristina, molt bona vesprada. Bueno, calor en fa, veritat, un poquet. Però bueno, estem de festa, es porta bé. No passa res. Bueno, també s'acompanya Lorena Arnal. Lorena, molt bona vesprada. Bona vesprada. I també completa este set de Telesafor, Lluís Gregori. Lluís, molt bona vesprada. Bona vesprada, Daniel. Bueno, veuen, porten la mateixa xilava, veritat, ho dic bé. Sí. Són tuaregs, ja ho ha dit l'exalcalde David González, i m'ha parlat molt bé de vosaltres, que aneu a aportar informació, curiositats, igual alguna anècdota que altra de la festa, perquè teníem ganes, no?, de que sí, començara la festa. Ganes. I pena de que ja queda menys espera que s'acabe. Lo millor de l'espera és que ja estem en la festa, sí. I lo pitjor de la festa és que ja s'acaba. Demà ja ho tenim fora. Ja, això passa ràpidet. Però teníem molta gana, ens hem retrobat amb molta gent i això és el més important de tot. Com va estos moments de festa? No, no ha passat res encara molt, no? Però què tal l'ambient? Com veus pues la que, festa? Clar, portàvem 2 anys esperant i és, com ha dit Lluís, és de retrobar-nos, però també de trobar-nos, perquè trobava que estàvem com un poc perduts, no sabíem per on tirar i hem trobat que estem així i que és molta il·lusió estar de nou així tots. Bueno, s'ha retrasat una miqueta la eixida perquè jo deia, bueno, el primer tro no sembla... És molt estrany, no?, perquè sol haver ser... Sol ser puntual, però jo crec que es comencem una etapa nova en la qual no podem... és com si es començarem de nou la festa, no? Ja sí. No tenim que dir, antes a les 8 així en punt, poden retrasar-se les coses, estem en el directe de l'entrada sí. I sempre poden passar sí. Mil coses. La veritat, el bo és que ja està ahí, que en un ratet la tindrem per així davant de nosaltres. Així és. Bueno, vaig a insistir que estem fent en este directe gràcies als nostres patrocinadors, que són, com no, l'Ajuntament d'Oliva, Oliva Mobles, Grupo Roque, Borja Òpticos, Multiòpticas i Vitaldent. I ara sí, així darrere, en este costat, veuen ahí darrere ese quiosquet de la Ivense, que pues, ha tingut el detall de refrescar els nostres companys que des de primera hora del matí porten tirant cables i preparant pues, tota la infraestructura necessària per a que ara nosaltres puguem estar així per a contar-los, estiguen on estiguen, tot el que passa. A veure si podem tornar a veure aquesta imatge, no?, de l'ambient que hi ha a l'Avinguda Loigorri per a que anem veient la evolució del que és la imatge d'esta Avinguda Loigorri, perquè, com diu el lema, tornarem, i ara ja podem dir en present, tornem a baixar
Loigorri, perquè és la via principal, podríem dir, no? Lluís, Lorena, la via principal de tot el trajecte recorregut de l'entrada, sí, no? Sí, és el recorregut, és la zona del recorregut més important per als festers, en la qual, però, bueno, tens tota la, com veus, tota la ple de gent, no? Sí. I és el moment més emotiu per al fester i per a... i per a l'esquadra que passa, no? Lorena, sí, també? Tots els trams són importants, però és veritat que quan gires la curva de Loigorri i el ve l'aire de la mar, no, sí, nosaltres diguem, estem baixant Loigorri. Estem baixant Loigorri, correcte. Pues ja, de si no res, podem dir, els pirates primers, estem baixant Loigorri. Així és que ja queda menys. Bueno, durant estos pràcticament 2 hores i mitja, no? Fent tot redó d'este directe del que és la entrada. Demà ja serà un altre cantar, demà s'allargarà una miqueta. Sí. Després vos preguntaré si és per el ritme, és per la quantitat de gent, però ara ho parlarem. Okay. Estarem nosaltres, estareu Lluís, Lorena, Cristina, però anirem rebent visites, no? Ja tenim una primera visita. Com a vicealcaldessa d'Oliva, Anna Morell, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, ja tornem a baixar Loigorri, ja parlem en present, no, Anna? Sí, jo crec que ha sigut la frase més nomenà estos últims anys, perquè des del desig de tornar a baixar Loigorri a que ara sí estem, sí, baixant Loigorri. Jo crec que això avui és la felicitat i bueno, el nivell frenètic que avui podem veure així, en Oliva, en tota la ciutat, però bueno, sobretot en este punt tan meravellós, sí, que esteu avui així transmitint des del Telesafor. I dona gust, no, Anna? N'hi ha molt de treball darrere, no? Molt de temps, moltes hores, molta espera, però dona gust en veure, per exemple, aquesta imatge que estem veient ara, gràcies als nostres companys càmeres, sí, tot aquest tiró de l'avinguda de Loigorri, de gom a gom, així no dona gust treballar, no? Així no dona gust. No és fàcil treballar des de les associacions, des de la federació, és molt de treball, totes les filades, totes les comparses, tots els festes, l'esforç que avui, sí, estan fent per estar avui així, però bueno, és cert que darrere del gran treball, darrere d'una gran festa, darrere de les grans persones que fan possible aquesta festivitat, bueno, què més que agrair tot aquest treball i sobretot el resultat avui el podem veure així, però si farem un seguiment en tot el trajecte, tot el circuit, podem veure que està de gom a gom des de l'inici, des, sí, del carrer Monges Clarisses fins al final al nostre mercat municipal. Bueno, que i a totes aquestes persones que estan així físicament, hem de sumar a totes les persones que estan seguint-nos en Telesafor, sí, i sabent que són moltes les persones que en diferents parts, no només així en la comarca, en altres comarques, fins i tot en altres comunitats i fora de l'estat espanyol, que està seguint-nos gràcies a aquesta retransmissió en directe per, sí, streaming en la web telesafor.com. També estem oferint-ho per Facebook, en la pàgina Telesafor. I una cosa, m'ha donat compte, Anna, que el que tenim a les mans, jo me l'ha vingut ben preparat, jo crec que el que tenim a les mans serà el protagonista també avui, no? Sí, a més, podem veure a ciutadans, a les persones, sí, als veïns i veïnes, estan tots en el ventall. Avui és una vesprada molt dura, molt, sí, dura, perquè fa moltíssima calor, però tenim la sort de que tenim aquesta embataeta de la, sí, nostra ciutat, sí, i podem veure que a pesar de la temperatura que fa i a pesar de que tenim el nostre ventall, però bueno, corre airet, aleshores no n'hi ha excusa ni tan sols la calor per a vindre a gaudir així a la ciutat d'Oliva, així al poble d'Oliva, però també ho has dit molt bé, n'hi ha situacions, n'hi ha també persones que evidentment no poden assistir a la nostra ciutat i que millor que donar aquesta difusió a través de Telesafor i que puguen gaudir, encara que no siga físicament, però sí a través de les tecnologies, a través de la televisió, que puguen compartir, que puguen conèixer i que puguen veure el que realment estem vivint així. Sí, per vosaltres que no es quede ningú sense, sí, la festa de Moros i Cristians d'Oliva. Sí, sí. Pues Anna Morell, m'han dit que quan sona el tro, jo no sé, als 20 minuts es comencen a baixar, sí, Loigorri. Sí, sol, sí, ser així. Més o menys. Sí. Així és que ja no queda res, deixem que vagi a ocupar ja el seu seient per a disfrutar, perquè la vista és fantàstica. És meravellosa. Tota la baixada. Tota la baixada i som uns privilegiats. Sempre dic que tenim la millor ciutat del món i avui podem observar i comprovar que és així i que avui Oliva està plena i, bueno, i nosaltres plenes de satisfacció de veure com està la ciutat d'Oliva. I Oliva convida a totes i a tots a vindre. A tot el món. Oliva és una ciutat solidària, una ciutat oberta i una ciutat acollidora i qualsevol persona que vinga podrà gaudir del desfile, però també pot gaudir de les nostres comparses i perquè poden visitar també, sí, a totes les comparses de Moros i Cristians de la, així, ciutat. Les cabines també, les portes també obertes. També, les portes obertes. Doncs pues, Anna Morell, vicealcaldessa d'Oliva, moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres. A disfrutar de la festa. Gràcies. Bueno, seguim nosaltres en este
en este directe. Ara mateixa són les 8 i 25 de la vesprada nit, així és que en, anem a seguir nosaltres, no? Estan veient, bueno, és una imatge típica, el que estan veient ara mateixa, no? El, els globos, que no falten les paradetes, les piruletes, les xutxes, i és una imatge que no falta, no? No, esta es la imagen que buscaba y me volía en vore ya. Me volía en vore, la volta de globos, de la patrulla canina. Bueno, la verdad es que dona, dona gusto, ¿no? Esta imagen, volía en vore esta imagen y disfrutar una cosa, porque ahí va a ser el pregó, sí, que ya no sé ni en quién día esté. Ahí va a ser el pregó, después esta matinada, vos toca a vosotros es moros arribar per la, per la mar. El desembarco. Ese momento también, muy... molt especial i tan, tan identificatiu, no?, de la festa d'Oliva respecte a altres festes de moros i cristians. Al tindre la mar, doncs, tenim aquest desembarc que podem fer i conquerir el poble des de la mar. No? En altres llocs, doncs, que són d'interior, ja no ho poden fer i ho fan d'una altra forma, però nosaltres, ja que tenim la mar, doncs gastem-la. Així no és. Bueno, en l'entrevista que vam fer al magazín de Tresafor, Susana Ferrer, la capitana, va dir que ja tenia la biodramina preparada, perquè ella... Igual ho pot evitar marejar-se una miqueta. Es mareja. Avui m'ho ha dit, avui m'ho ha dit. El tram no és massa llarg, però... Té un poquet de por i diu, no sé si posaré a una altra persona que eixca en la barca i jo em quedaré en la terra. A veure si ho aconseguis. Suposa que eixirà des del barco, no? Perfecte. Bueno, tornem a tenir una altra visita. Avui ve a dir-nos hola i estic ací, demà mos veurem, me'n vaig a disfrutar. Correcte. Francisco Javier Cirerol, molt bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Bueno, ja veuen, és músic, veuen contra el braç, evidentment... No toca. No pots tocar. No res. Però bueno, com es porta això? En plena festa de moros i cristians... Jo no, no és per posar el dit en la llaga. Estàs posant-lo. Però com és això de ser músic i que dies abans de la festa de moros i cristians a uno li amenen la mà i la dreta? Molt lamentable. Molt lamentable perquè jo quan estava al metge jo dic, ara em ficaran una tirita o em punxaran i a casa. Però quan em van dir l'escaiola jo vaig dir, ostres, no arriba. Així ja no podem fer res. No, ja està. Ara vinc a veure-vos i me'n vaig al balcó de casa a plorar. Des d'allí ho veurem tot. Bueno, el Tresafor. No, jo és que tinc palco VIP, ho sé molt. Vale, té palco VIP, perfecte. Ho puc veure-ho des de casa. Però bueno... Tots no tenen el palco VIP. No. Aquells que no tenen el palco VIP optaran per Tresafor a millor qualitat. Correcte. Perquè no sé si saps que emitim, som l'única televisió de la comarca que emitim en imatge HD. Sí. La millor qualitat d'imatge. Sí que ho sé. I es nota. Ostres, que si es nota. Perfecte. Molt. Bueno, Francisco Javier, volíem que ens visitares avui. Demà sí que el quedaràs un poquet més de rato per aportar aquests comentaris, perquè com a músic estem parlant d'una festa, la de moros i cristians d'Oliva, que de música pot dir... unes quantes coses, no? De música en general, i Oliva té la virtut de tindre música particular i d'ells mateixa, de cada filà, té les seues obres, que ja ho parlarem. Una pena que avui no puga dir-ho dels cristians, però ja tens dos col·laboradors que t'ho comentaran. Jo m'encarrego del bàndol moro i Oliva, la veritat és que és una passada la quantitat d'obres que cada esquadra, cada filà, ja tenen un repertori ben gran. Sí. I parlarem d'això i de música valenciana en general, que ja n'hi havia ganes. Ja havia ganes, la veritat és que sí. Bueno, Francisco Javier, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Aduro de la millor manera possible. Això passa ràpid, però quants dies t'han dit més o menys que tens... Per ara una setmana més i en porte 3. Vale, doncs això passa ràpid. Espero que sí. Passa ràpid. Bueno, demà ens veiem així. Per supost. Gràcies. A disfrutar. Cuida't. Adéu. Gràcies. Bueno, seguim en directe. Bueno, veient ja... Ja estem ahí, ja estem ahí. Comencen a baixar ja l'Oigorri. Són els pirates que comencen... Més a la bandera de la federació. La bandera de la federació, sí. Guillem Martínez, sí. Que la veritat és que li van dir quan tenia 15 anys vas a ser l'abanderat i quan acaba de complir 18, per fi, exercís d'abanderat, no? Sí. Ahí està l'imatge. És ja un home, tot dret i fet. I vegem que tenim la Sarabanda acompanyant a l'abanderat i darrere l'Àngel Anunciador, Joan Segura, vale? Que és la figura... que es posem, no?, en el carrer també, no?, anunciant la festa. Bueno, quan són les 8 i mitja, en punt, es comença la primera imatge de la baixada de l'Oigorri i ara sí ja veiem que estan tornant a baixar l'Oigorri. Ja al fons, estàvem comentant, no?, evidentment, el primer que veiem per qüestió de seguretat és el policia, agent de policia local en la moto per a anunciar que estan ahí, seguit per l'abanderat de la federació, Guillem Martínez, i ja darrere veiem en cavall
a esa abanderada de la fila Pilates es María Pérez, ¿verdad? Correcte. Xena, és María Pérez Fuster. Bueno, ahí está, ya poco a poco, ya veiem, va despejant-se, evidentment. Després ja, ja les es quedarà ben neta l'avinguda Loigorri. I cinc filas, fila Pilates és la primera, després anirà contrabandistes, seguirà Jaume I, Mosqueters i finalment Masers. Jo suposo que ningú de vosaltres sap res d'aquest boato, perquè sols el secret. Sols el secret, nosaltres tenim algun detall que hem d'aportar, no?, a la retransmissió. Però encara no ho diem. Però no anem a dir-ho. No. Anem a dir-ho quan toque dir-ho. Mos ho guardem també, mos ho guardem hasta que passe. La veritat és un complet secret. Està preparant-se molt i damunt ells han tingut el seu temps per poder acabar-ho, rematar-ho, perfilar-ho, afegir... Pues mira, si busquem la part positiva, que no n'hi ha, però si busquem algun punt, pues pot ser que han pogut ells poder perfilar-ho. Nosaltres som privilegiats, ho sabem d'una miqueta d'antes per poder portar algun apunt, també. Així és. És de veres que és una entrada molt especial per totes les filades, no?, perquè és molt emotiu, no?, tornar a baixar, tornar a sentir la música en el carrer, tornar a veure l'Oigorri de gom a gom. És que n'hi haven tantes ganes que pareix que no estiga passant de veritat, saps? Sí. Està passant-vos, és així, és veritat. Jo estem fent els actes que fem tots els dies, els actes van més a pressa que vosaltres. I no sé, vull dir-te, mos està passant volant, és una sensació... Jo no sé si és perquè fa temps que no ho vivia, però veig més gent que mai. O és la meva sensació. Sí, està molt ple. És un divendres, de normal sempre solia passar que hasta una miqueta més tardet no ho veiem més ple i de primera hora estem veient tot molt, molt ple. I això és molt bona senyal. La gent tenia gana d'estar fora, de disfrutar-ho. Ens feia por aquesta pandèmia haver de passar factura en el tema de la festa o en el tema dels festers i em sembla que ha sigut tot el contrari. Venim amb moltes ganes i de fer-ho bé. M'emociona molt de veure-los ells desfilant perquè demà estarem vosaltres. Correcte. Pensa el sentiment que ells tindran ara i això es transmet a la gent. Es transmet, estem ací, estem disfrutant i per fi estem de nou en la festa. Veiem ahí el que és la capçalera de l'entrada cristiana. Tan esperat este moment i això no ha fet més que començar perquè tenim per davant tota l'entrada cristiana i demà seguirem disfrutant amb les sis filades que conformen la tropa mora que estan ara reunits, no sabem a on, per a organitzar aquest desembarco i agafar i llevar el poder de la localitat d'Oliva als cristians. Però el que dic, no us alegreu massa perquè el diumenge se n'aneu fora. Dura poc, dura poc. És la història, eh? És la història, Daniel, i no podem canviar-la. La història mana. Ens agradaria canviar-la per menys un any, però bueno, no ho podem fer. Ens dona igual, eh? Anar entrant i anar així. Nosaltres volem estar així, posar-nos la xilava i conquerir i reconquerir. Així és. I a més, bueno, vosaltres teniu, parlàvem allò de l'emoció, del sentiment, no?, que es transmet, i vosaltres sabeu molt bé el que és, almenys vosaltres, Lluís, Cristina, allò de ser capità i ambaixadora. Quin any va ser? 2017. 2017. O sigui, dos anys abans de la paralització per la pandèmia. Recordeu, com recordeu aquests moments, Lluís? Doncs mira, si jo ho recordo, que mos hem gravat, mos hem tatuat un camell i en l'hora... Un camell i en l'hora que vaig passar per ací... 22-22. 22-22. El dia 22 del 2017, a les 22:22 passava jo i la meva família en la carrossa. I és un moment tan màgic que me l'hem tatuat jo i la meva dona. Sí, i és una cosa molt especial. Jo ho recordo, bueno... I encara me diu la gent que si soc el capità, que soc el capità. Dic, bueno, jo no soc capità, jo ja soc soldado raso. Bueno, jo com a membre de la nostra comparsa, jo dic, sempre seràs el nostre capità, això és aixina. És un orgull. I la nostra ambaixadora, Cris. I bueno, al costat de la meva Cristina, te diré tango, saps? Bueno, Cristina, això com per a repetir, veritat, aquest moment. Quan vull, jo estic altra volta posada. No hi ha paraules per descriure. Ara que les notes musicals comencen a arrimar-se, a acostar-se on estem nosaltres, anem a fer un pacte. El moment que estigui uns metres abans d'esta cantonada, que és alguna banda de música, alguna agrupació, anem a callar perquè la gent disfrute, perquè la veritat és que la música sona tan fort que nosaltres se'ns amaga la veu. I quan ja passen per ací, també retiren uns 4 o 5 metres d'on estem, reprenem els comentaris. I així ja ho tenim tot ben organitzat.
La veritat és que i la gent que està a casa disfruta, perquè és el que toca, no? que disfrute la gent que està a casa o on estiga, passar les vacances, perquè estiguen on estiguen, poden seguir-nos a través de la web telesaport.com. Es tracta que disfruten. Bueno, veiem que ja es van acostant-se a este encreuament de l'avinguda Loigorri amb el passeig, després tiraran direcció cap al mercat municipal. Ahí està, Guillem Martínez, que la veritat està molt serio. Sí, està molt serio. Saps què passa? Que és una... A lo millor quan tu tenies 15 anys tenies aquesta il·lusió de xiquet i ara ja eres un adult i a lo millor, pues bueno, però jo molt salau. Sí, i tenia l'entrevista, tenia molta gana de que arribara este moment. Sí, a part és una persona, jo el conec personalment, no? I és una persona molt responsable i ell acudeix ben als seus actes i tal, una persona de categoria. Però pues ahí está el abanderat de la Federació de Moros i Cristians, que per cert hem d'agrair des de l'equip de Telesafor a la Federació i tota la gent que ha implicat per a preparar este directe, fent els equips dels comentaristes, per això estem vosaltres així, així és que agraïm una cosa a la Federació. Bueno, els aplaudiments ja de la gent, no? Ja va notant-se. La pell de borró, la pell de gallina perquè és una cosa increïble. Jo veig molta gent, un dia. És molta gent. Està ple, ja ho ha dit jo antes. Bueno, la veritat és que per al que diu de la gent, jo afortunadament tinc la sort d'estar vivint este directe ja fa uns quants anys, jo cada any com que veig més gent, i això que dius, bueno, no cap ni una ulla, no, el pròxim any torna, dius, no, sí que caben a ulles perquè hi ha més gent. Clar, hi ha molta gent que agafa les vacances coincidint en l'entrada de moros, en l'entrada de les festes, perquè bueno, és un moment super xulo del poble, el poble està engalanat... I que cada vegada jo trobo que ho estem treballant millor i més perquè la gent disfruta de les festes, no sols els festers. Sí. I poden vindre i veure perquè estem fent desfiles cada vegada amb més gust. Bueno, darrere del que és el grup de música, per si de cas després es passa per el soroll de la música, ja el nomenem, és la primera esquadra, Venturis, que tenim ahir com a caps d'esquadra Pablo Orquín Pons i Juan Porta Martí de Beses, amb el cap d'esquadra que arranca el partidor, que és Pablo Orquín. Van darrere d'este grup de música que ja este pellet, perquè què seria la festa de moros i cristians sense la música, aquesta riquesa musical que té la festa de moros i cristians, que s'acosta ja el primer grup de música, ahí està, que va precedint, no?, darrere del... Els músics també tenien molta gana d'eixir, eh? Volien omplir els carrers de música i això és, bueno, impressionant. Conforme estaves parlant antes en Francisco, no? Que volia que... Sí, Francisco Javier, sí. Fotut per no poder tocar, no? És que ja aquí tindrem a la pata. És que tindrem a la pata. Jo no tinc tota la confiança. Ell es riu, no? Però diu... Anava a dir una paraula. Com eres, Daniel, no? Però dies abans... Vagi t'escalloles el braç. Bueno, disfrutem de les notes musicals. Perquè el soroll ens ho permet. Mireu a Joan Segura. L'Àngel Anunciador, un xiquet que va anunciar les festes en un event que vam fer farà més o menys 7 o 8 mesos. Espectacular. Aprenent de memòria tot el Parlament. Un xiquet de categoria. És de la fila Pirates. Joan Segura. La banderada de Pirates. Maria Pérez. Anem a Pablo Orquín, fent de cap d'esquadra, Pablo Orquín. La primera fila cristiana en obrir esta entrada, en esta ja fantàstica imatge que tenim gana de veure, la primera esquadra que veiem desfilar en estos dos anys.
des del 2010 no va ser l'última i la veritat és que hem hagut d'esperar fins al 2022 per veure aquesta imatge. Imatge bonica, els pirates plenant-lo i gorri. I són una comparsa de les més gent, la més gent n'hi ha, més components del parc, de la part cristiana. Bueno, a veiem el cap d'esquadra. Pablo Urquín. Pablo Urquín Pons. Pablo Urquín, que també ve de família festera, no? Sí, sí, de família i l'any que ve li tocarà fer algun càrrec. Unes cares d'alegria. Unes cares de felicitat que tenen. Vostè té la capitania. Perquè es pot tindre encara més alegria, no? Després d'aquesta espera. Però mira això, quina sonrisa, quina la gent tota desvanida. La indumentària, no? Habitual dels pirates, negre i roig, no? I molt xula la imatge, eh? A les 20 i 41 minuts veiem estos planos ja més al detall. És un moment històric, el que diem, de la mà de la fila de pirates, la primera esquadra que baixa a l'Oigorri, i és esta esquadra Venturis, que està amb els seus caps, Pablo Urquín Pons, que el veiem, i qui és que arranca el partidor, el Juan Porta Martí de Besses. Però en aquests moments, pillem el moment d'aquesta cap d'esquadra en mans de Pablo Urquín Pons. I darrere, crec que és la germana. Alba, sí. En l'esquadra Carabeles, però ahí estan. Els pirates. Se'ls coneix de seguida. Sí, se'ls veu. Sí, se'ls veu. Porten el traje oficial. Que emoció, tornar a passar per davant del palco, davant dels càrrecs. Ahí ve Alba. Els músics en la indumentària que toca. Mira Alba, quin poder. Molt bé. Molt bé. Somrisa en la boca. Molt bé. Bueno, ja diem que darrere la banda, l'entitat musical, l'Atòmica, que han arrencat amb la peça Chamarcay. Sí. Anem a escoltar la música mentre veiem a esta esquadra de Carabeles, que està amb la seva cap al barquí. Escoltem l'entitat musical, l'Atòmica. Gisela Fuster, Cifre. Efectivament, no sé si l'ha anomenat a Gisela. Gisela. Abans que se'ns passi la música. Sí. Molt bé. És l'esquadra de les perles negres. Crec que ja és la seva experiència. El moment que vegan que ve alguna banda de música, sí, anem a anomenar els caps d'esquadra que té per davant i per darrere. Correcte. I així allà... Per no deixar-me ningú. Bueno, i ahí ve la carrossa... El Temudet. És carrossa i... Bueno, sí, bueno, és avituallamiento, podríem dir. Sí, bueno, sí, és una carrosseta que fa que... Ells tenen la seva carrossa dels xiquets, que és el Temido, no? La carrossa oficial, i així han fet algo, un representant o algo... No sé si igual es portaran alguns xicotets o... Bueno, ahí està veient ja en pantalla, una altra esquadra. Ah, la gran Lorena Siscar. Ahí està la nostra benvolguda Lorena Siscar. També pirata de cor i de tota la vida. Ahí està, és de lo milloret. Mira, quin arte. Lorena Siscar Ramírez. Bueno, la veritat és que dona gust, no?, veure aquesta implicació, aquesta experiència que ja teniu en la festa, i dic teniu, perquè vos incloca els tres, que, en permís de l'expressió, no?, ja porteu mamaeta a la festa. Sí. La porteu ja a les venes. Mos agrada, és una forma de viure. Al final, tot passa per ser tu... Bueno, en este cas, nosaltres ser tuàrecs, no?, però els altres, doncs, ser de la seva fila, no?, i tot ho enllacem en això. Els amics, les festes... Clar, vosaltres ho diguem, com a tots no estem en una fila, nosaltres som d'una fila. Marquem la diferència. Bueno, estem veient a Lorena Siscar Ramírez amb la seva esquadra barbarroja. Darrere està Almendrites Negres
amb la seva cap d'esquadra, que és Maria Coromina, i ja darrere, que escoltem les notes musicals, és la Unió Musical de la Pobla del Duc. Correcte. Les nomenem perquè, d'ací no res, ja pujarà la música a primer pla. Ara hi està girant l'esquadra Barba-roja en estos moments. Especial, especial. Ben plantar i ben fent de cap d'esquadra, la sonrisa, el gir perfecte. És que Lorena té aquest estil de cap d'esquadra, m'encanta. Té una gràcia que... Bueno. Té molt d'arte, Lorena, per fer de cap d'esquadra. Molt bé. Això és art. Sí, és un art. I el que dic sempre jo... I emocionar. Ahí está Lorena saludant i darrere... Anem a Maria Colomina. Maria Colomina. Amb els templades del Baile. Ahí está Maria Colomina. Bueno, i en bueno, este... una fila ben representada per tot el poder dels pirates que porta Marina. Bueno, i ara sí, que sona la música de la Unió Musical de la Pobla del Duc. A l'escola infantil, camises blanques, camises negres, el futur de la festa. Així n'hi ha futur, eh? Mireu si n'hi ha xiquets. Així està el futur de la fila. Bueno, dona gust veure, no? La xicalla, podríem dir, bueno, estos no, ja no són tan xiquets, estos són de la camisa negra. Ja van eixint, van arrencant, van fent de cap d'esquadra, van fent el desfile, s'impliquen ja en la festa, no? De benvenuts. Sí. I això està molt bé. Així comencen a eixir ja les figures, no? Ja sabrem qui perfila per baixar, qui perfila per ser cap d'esquadra. I van compartint tot el rato, van compartint a lo millor la, el ser cap d'esquadra, no? Ara que veiem este moment, és que l'esquadra girar una cantonada no és... És el nostre taló d'Aquiles, no? No és fàcil, no. Has d'assajar, has d'assajar. Tenim assajat. Has d'assajar. La gent pot dir, no, té la seva cosa. Sí, has d'assajar. Les marxes tenen el seu... És una marxa militar, no?, que has de girar tots al mateix temps. Sí, tenim el nostre pas, el col fort a l'esquerra. És que la música no és sols música, és també el que mos marca un pas, mos marca on les baixar. Una altra persona... Bueno, veterans de la festa. Molt veterans. Estem veient ara. Home, este és un gran, gran de la festa, Evaristo Falgàs, conegut, em pensa que per tot el poble. És pirata de cor, és una persona que representa els pirates allà on va. Els pirates no se'ls entendria sense tall, sense Evaristo Falgàs, no? És un tio molt... És la seva esquadra, Barba Negra, la veiem allà al complet, que està capitalitzada per aquest cap d'esquadra, Evaristo Falgàs, que arrenca el partidor, que és Nacho Pastor Maurí. Però ara veiem el moment d'Evaristo Falgàs amb la seva esquadra Barba Negra. Ahí estan. I ja darrere comencem a veure l'altra esquadra, Draguts. Porta Paula Porta. Amb Paula Porta com a cap d'esquadra. També una cap d'esquadra incondicional també en la fila Pirates, no, Paula? La gent jove, però porta molt de temps també de fet de cap d'esquadra, Paula, no? Bueno, les cares ho diuen tot. Sí, està. L'alegria, l'emoció... Està també darrere... Així també, bueno, darrere de la banda de música, també tindrem una altra esquadra, ¿vale?, la dels escorats. El cap d'esquadra és TV Porta. Ahí està, el grup musical d'Albaida. Així és que també arriba el moment de que soni la música en primer plano, el grup musical d'Albaida amb aquestes esquadres pirates. I darrere, el que ha dit la nostra companya, Esquadra Escorats, amb Pepe Porta. Thank you.
Volem l'esquadra d'escorats, no? Sí, sí. Amb Pepe Porta, Martí de Veses. Com podem estar comprovant, com hem dit abans, és la fila cristiana que més membres té. Sí. Són actualment, crec que són 140 membres, segons el llibre de la festa, aquest llibre tan original, que és el menú de gastronòmic, sí. Són 140 membres, va ser fundada la Fila Pirates en 1949, va desaparèixer i va ser refundada en 1976. I ahí sí que, ese sí que és el futur de la festa, a més més jovenets que estan en eixa... Carrossa oficial del Temido. Carrossa... El Temido, la tenim així. Que com veiem no són poquets. No són poquets. Tenen una gran escola. Bueno, veiem el futur, com dèiem. Estos sí que van còmodes, veritat? Sí, sí. Sí, estos sí. Estan desvanits ahí dalt. Estan de categoria ahí. No, i darrere ja veiem la final de l'esquadra dels sorts, que són els sorts veterans, amb Eduardo Martínez Nadal com a cap d'esquadra. Ara hi veiem la carrossa encara, amb els xiquets més menuts de la fila, que també és molt amogolló pujar a la carrossa i vores ahir, no? que també és un part fonamental de la festa, no? I tant. I bueno, doncs... Xiquets, les mamen mares, la festa, no? Des que són menuts, des que ixen... I que és el futur, al final no s'entendria festa sense futur. I aquesta gent després seran els que ixiran de cap d'esquadra, els que faran desfilar, és important. Xiquets també tenien molta gana d'eixir al carrer, eh? Bueno, ahí està ja girant, i sí de l'avinguda a l'Oigorri per enfilar la recta d'este recorregut de l'entrada cristiana. Així és que ara mateix són les 8 minuts per a les 9 de la nit, les 21 hores, ja anava a dir, es quedaven dos esquadres dels pirates. Són els veterans, no? Són les esquadres més veteranes, els Abelardos i els Sorts, veterans. Aquestes esquadres a mi són de les que més m'emocionen de les festes, perquè són gent de tota la vida, pràcticament se ho viuen com ningú, estan esperant tornar a eixir. I encara ara més després de 2 anys. Clar, després de 2 anys barates, mira, enhorabona a tots per estar ahí, per estar fent-ho tan bé com ho fan. S'han perdut gent i, bueno, doncs, ells volen encara continuar així, que és el que va fer. Bueno, doncs ahí veiem el cap d'esquadra, crec que és la primera de sort veterans amotinades, és Eduardo Martínez Nadal, el cap d'aquesta esquadra. Darrere ja està seguint-los l'altra esquadra, Abelardos, amb Joan Ramon Porta Sancho com a cap d'esquadra, els veterans de la festa que estan tancant esta fila pirates, que és la primera tropa cristiana que desfila en esta entrada. Els pirates han estat els encarregats d'inaugurar esta desfilada que estem disputant-la en directe. Així és que... Per davant encara ens queden 4 filades més. Recordem que la fila Pirates estarà seguida per la fila Contrabandistes, després la fila Jaume I, la fila Mosqueter seguirà i tancarà, com no, aquesta fila que ostenta la capitania, fila Masers. Bueno, mentre veiem aquestes dues últimes esquadres de Pirates, abans que arriben els Contrabandistes, tenim una nova visita a este set. Ells van ser els encarregats ahir de dir, escolteu, veïns, veïnes, festers, festeres, que comença la festa, els pregoners que estan ja amb nosaltres, Rosa Llopis i José Luis Llorca. Rosa, José Luis, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, disfrutat, no?, bona cosa d'esta entrada. Disfrutant com una cosaca, una volta més. Les festes especials bueno, super. Bueno, n'hi ha que vindre a disfrutar in situ d'aquestes festes tan precioses. Així és. José Luis, este moment s'ha fet esperar, però ara només queda... Bueno, anem a disfrutar de la música, de la lira musical de Talent, que és la banda que tanca aquesta entrada amb la fila Pirates. Disfrutem un segon de la música.
Bueno, ara sí, ja tenim la tranquil·litat sense la música, però que soni la música, bona cosa, en aquestes festes, perquè això no seria el mateix sense música. Bueno, José Luis, ja s'ha fet la valoració la teva companya pregonera, Rosa. Com va ser el dia d'ahir? Fet el pregó, dialogat. Molt bé, va estar molt bé, molt bé. Va impressionar molt la participació de tota la gent en la plaça. Es vaig veure, és bonic que ho veureu des d'aquest balcó, perquè es ves vibrar, es ves en ganes de festa, es ves en molta il·lusió, sí. I ja era hora de que això poguera passar. Vam quedar molt desvanits els dos. Tornareu a repetir com a pregoners? Enseguida, un altre any. El que es presenta demà mateixa. Hem disfrutat moltíssim, José Luis. S'esperàveu el moment, vau estar tranquils, estàveu nerviosos o va anar més tranquil del que s'esperàveu? No, va estar en tranquils. Jo l'única cosa, molta calor. Sí. Però el que toca, estava banyat, perdit. Però bueno, en emoció i il·lusió. Sí. Sí, sí, molt bé. Va ser un moment especial. Recordem lo de preparar-se el text, el pregó, va ser una cosa... Conjunta. Que vaig rodar entre els dos. Sí, sí, sí. Ens sentàvem, parlàvem, mira, podíem parlar d'això o de l'altre. Jo ho vaig traure. Sí. Sí. La idea principal era pues, encetar una festa de morts i cristians que estava parada ja, no? Dos sí. anys parada. Entonces, tampoc volíem fer un discurs massa no pesat. Compos. Exacte. Entonces, ho vam fer pues, així, no? Conforme som nosaltres. Natural. I una coseta, sobretot José Luis, tu saps molt bé de què va la festa de morts i cristians, perquè tu estàs... L'he viscuda, no, Rosa també l'ha viscuda, però jo l'he viscuda pues, més desfilant, més en col·laborant en capitanies, i... però bé, però mos encanta, tant a ella com sí. a mi, bueno, que mos donem moros. Bueno, està constant-se, vos deixem, perquè esteu en aquesta vista privilegiada en el palco oficial, veient com baixen l'Oigorri, veiem a contrabandistes que ja estan acostant-se. Així és que, Rosa, que disfrute, que visque les festes de morts i cristians i a disfrutar-lo, no? A disfrutar, a viure-ho més que mai, perquè este any és el nostre any. Perquè viure-les des de dintre és diferent. És diferent viure-les des de les pròpies càbiles, des de... Bueno, és per disfrutar moltíssim i estar ahí quasi les 24 hores del dia amb ells, és quan te sent realment el que són unes festes impressionants de morts i cristians. Així és, quan diuen ara joves, 24/7, ahir a full, en les festes de morts i cristians d'Olivar. José Luis, Rosa, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, a vosaltres. I vos deixem que continuïu disfrutant tranquil·lament de la festa, de la qual vosaltres ja sou, passeu part de la història com a pregoners de les festes de morts i cristians del 2022. Gràcies. Gràcies a tu, gracietes, que sou un encant. Molt bé, gràcies. Bueno, seguid nosaltres ara mateixa, en directe, recordem, són les 9, falta un minut, per a les 9 de la nit, el moment que estem veient ja aquest abanderat que és David Puig de la fila Contrabandistes, que es comença a baixar l'Oigorri ja en les primeres esquadres d'esta segona fila, d'esta entrada cristiana que estan podent disfrutar en directe així en Telesafor. Disfrutem una cosa, esperem que gaudisquen, perquè encara pues, estem veient ja contrabandistes, després arribarà Jaume I, ja mosqueters i finalment ja es començarem a eixir de dubtes en ese boato de la fila Masers, que són els cristians, la capitania cristiana d'este 2022. Masers, que ja pues, ens imaginem per on aniran els tirs, però la veritat és que anem a veure-ho en directe. Així, veiem, any Fundació de Contrabandistes 2004, és l'any de la fundació d'esta fila, que ja veiem baixar per l'Oigorri i pues, anem eixint més de dubtes de com serà aquesta entrada, no, Lorena, de la fila contrabandistes que ja tenim ahir amb el seu abanderat. Sí, veiem darrere que és l'esquadra Senda dels Lladres i la seva cap d'esquadra és Maria José Terrados. Tenim ahí el capbatedor, que és Lisa. Ahí està David Puig. Bueno, ens acompanya, si demà estarà Francisco Javier Cirerol com a músic per a fer aquesta aportació de l'aspecte més musical de la festa. Avui ens acompanya músic, compositor,
Vicent Mengual. Vicent, molt bona vesprada. Bueno, ja molt bona nit. Molt bona nit, Dani, molt bona nit. Un plaer estar així un any més. Bueno, estem així, cada dos per tres hem de callar, no fer comentaris, perquè passa una agrupació, passa una banda de música i volem que la música vagi primera. Bueno, disculpeu-me, aquesta imatge és fantàstica. Veiem el cap abatedor, no? Sí, sí, ella és Lisa, com estaven dient. És una part molt bonica, el tema del cavall en els contrabandistes. Tenen el seu ball, a mi m'agrada moltíssim. Es porten molt engalanats, treuen cavalls molt xulos. Sí. Pues ahí está esa imatge de Lisa com a cap abatedor. Comentàvem, bueno, darrere ja l'esquadra, la primera esquadra, Senda dels Lladres, amb el Maria José Terrados com a cap d'esa esquadra. Darrere va l'esquadra Aitana, Maria José Balonda de cap d'esquadra, i el... La de Serra Mariola anirà després, també. Efectivament. Serra Mariola, en Lluís Terrados com a cap. Bueno, Vicent, la música és part fonamental de la festa de Monos Cristians i molt rica, aquesta part. És part fonamental, com bé dius, és part indispensable. De fet, els festers estaran d'acord amb mi que sense música la festa dels Moros i Cristians és impossible que s'entenga. No es pot concebre la festa, qualsevol festa, en la Comunitat Valenciana qualsevol festa, però especialment la festa dels Moros i Cristians sense música, la veritat que no té cap de sentit. És el que li dona, és el fil vertebrador de tot el que és la festa i la tradició dels Moros i Cristians. Així és, i a més és composicions fetes exclusivament per als capitans, capitanes, que van enriquint eixa composició musical. Bueno, la veritat és que és una meravella veure el control que té Lisa del cavall, l'espectacularitat, no?, en la qual està desfilant. És un artista. La veritat és que per a tindre aquest domini requerirà moltes hores de pràctica total i per a disfrutar-se les 50 minuts que durarà durant l'entrada. La veritat és que és un esforç molt gran. Així és, pues la gent ja és un aplaudiment sense parar. Per als caps d'esquadra, per als batedors, com és este cas, que és Lisa, perquè és d'agrair, no?, l'espectacularitat que aporta cadascun dels elements. Recordem, estem ja amb la fila contrabandistes, aquesta fila que es va crear l'any 2004. Tenen ara 38 membres, són. La seva presidenta és Salomé Llorca i la bandera de la fila és, l'hem vist, és el jove David Puig, que tots formen part i fan realitat esta fila contrabandistes. Ahí està la cap d'esquadra de la Senda dels Lladres, Maria José Terrados, que va seguir a Lisa com a cap batedor. Ahí està el saludo. Ahí està el saludo del cavall. Molt bé, molt bé, molt bé. Que bonico. Bueno, comentàvem, Vicent, allò de la composició per a moments puntuals, tu també tens experiència en el que és la composició de peces molt concretes, no? Sí, la veritat és que, com bé has dit, la música dels Moros i Cristians cada any es conrea i cada any va creixent, no debades, tots o quasi tots els càrrecs de les festes de Moros i Cristians cada any estrenen una peça dedicada. Jo he tingut el plaer i la sort de, ací en Oliva, tindre bastants peces. Una d'elles sonarà demà darrere de Susana Ferrer, de la Capitana Moro. I, bueno, tinc molta relació amb la fila Mosqueters, en la fila Jaume I també tinc composicions. La veritat és que la Festa d'Oliva és una de les que més aporta de forma activa a tot el patrimoni musical de la Festa dels Moros i Cristians. Efecte, bueno, aplaudiments per al cap batedor, per a Lisa, que està en aquest moment de l'encreuament, no?, de girar la cantonada de l'Avinguda Loigorri amb el passeig, i la gent en arribar, pues, són els aplaudiments que arrenca, no?, per aquests moments tan especials. La gent, representants que estan en el palco oficial, pues, donen la benvinguda, no?, a aquesta baixada de Loigorri per part de les tropes cristianes, que avui són les protagonistes fins a que a la matinada arriben les tropes per mar, i ja demà facin la seva entrada després de llevar el mando d'Oliva a les tropes cristianes. Però de moment manen les tropes cristianes i estem disfrutant-ho així en directe
gràcies al desplegament tècnic dels nostres companys que ens donen aquestes imatges, no? Detalls com els que estem veient. Moments, com comentàvem, molt, molt esperats. Maria José Terrados continua alçant els aplaudiments del públic assistent ací als marges dels recorreguts. Està la mateixa saludant al palco, seguida per la seva esquadra, la senda dels lladres. Clar, els contrabandistes havien de tindre una senda de lladres, sí, en esta desfilada. Bueno, ja hi estan, veiem. És la esquadra Aitana, veritat? Sí. O esta és... Sí, sí, és l'esquadra Aitana. Ella, per tant, és Maria José. Maria José, molt bé. És Maria José. Estarà la coneguda. Sí. És que canvia el destratge, el maquillatge, la veritat és que... Però allà està fantàstica Maria José Malonda, en la seva esquadra Aitana. Maria José, que també es podria parlar bona cosa de la festa. Home, esta xica, l'art el porta a dins, eh? Sí. És molt artista, molt artista. I la que anava antes era la neboda. Saps, Maria José, que també ho fan molt bé. Sí, sí. És la neboda. Que tenen... són artistes. I a part tenen una presentació en la carrera molt xula. Els contrabandistes és que omplin d'un colorit molt xulo el carrer, eh? Ah. Bueno, ja diem, perquè darrere, de si no res, pujarà a primera fila la música. Va, és la banda Charanga, la Contracant de Pego. En aquest moment... Han arrencat amb Capità Just, Cornado Abaterat. En aquest moment sona Capità Just d'Enrique Alborg Tarrasó. Ah, pues ahí estan, seguint a aquesta esquadra Serra Mariola. No, estan seguint a l'esquadra Aitana. Ahí estan. Espectacular el traje, eh? Mireu el darrere, no? El detall de la part trasera. Els volants, estos. Lluïxen molt. Bueno, pues ahí está Constance. Deixem que soni la música i disfrutem d'esta xaranga, la Contracant de Pego, mentre volten des de l'Avinguda de Logorri cap al passeig entre esquadra i esquadra, perquè per davant estem veient ara l'esquadra, estem comentant-ho, Aitana, i darrere estan seguits per l'esquadra Serra Mariola, amb Lluís Terrados com a cap d'esquadra. Pare de Maria José Terrados, la primera xica que anava de cap d'esquadra, i és pues, un altre artista de la festa. Família de festes i de festes. Estem plens d'artistes, i la veritat que és molt bonic que la gent participe i gaudisca de so, no? Ara sí, que soni la música. Veiem una esquadra composada per membres d'altres filaes, sobretot de moros, no? Tenim a Beca Vicent Roig, a Ferran Escrivà. Sí. Estan participant també de l'esquadra. Molt bé, molt bé. Això és el bonic de la festa, no? Sí, que, és el companyerisme, l'aportar entre no, família cristiana, clar, família mora. Clar, no eres un radical que només pensa, vull dir, participes en les esquadres des de més, vols també... Bueno, molt bé, la veritat és que molt bé. De fet, tenim l'exemple, demà estarà amb nosaltres Pedro Gisbert, que és cristià, sí, estarà clar, demà perquè... mireu a Conrado, mireu a Conrado. Bueno, estem veient ara mateixa... Conrado. Conrado, ahí està, en la carrossa infantil. Sí. Conrado ella, Longas. Sí.
Conrado, cal mencionar que té un pas doble dedicat a ell. El de Conrado Abanderat. Conrado Abanderat, que la xaranga, la contracant de Pego, va alternant al llarg de tota l'entrada amb la que acabem d'escoltar, Capità Just. Ha sigut, és una persona molt estimada en el poble, no? Ella ha treballat tota la vida per a l'Ajuntament d'Oliva, en el mercat municipal, i la gent, bueno, l'estima, coneix tot el món, i la veritat és que està molt bé que participi i que li se homenatge com toca, perquè ha sigut una gran persona. Així és, suposo que estarà ben satisfet, no?, de la seva família de contrabandistes. I clar, i veure rodejat en aquest moment, en aquesta carrossa, d'aquest futur de la festa, la veritat és que ara estem saludant-lo, estarà més que pagat. Està molt pagat, no? La veritat és que està molt content, li se veu en ell mateixa. Bueno, ahí veiem... jo dic, no pot ser. No, són imatges. Sí, sí, sí. Moment. És que els nostres companys tècnics estan en tot. Des de la unitat mòbil està fet aquest treball. Un cavall xulíssim. Veiem aquesta repetició de Lisa com a cap batedor amb el cavall Armiño, que ens oferia aquest espectacle fantàstic. Bueno, María José. A María José, estan. Clar. Moments de la festa. Repeticions de rigorós directe, així en Telesafor. Bueno, com esteu veient la entrada cristiana? Una primera valoració. Una primera valoració. Des de la part musical. Des de la part musical, la part moda. La veritat, parla en nom de, crec que, bastants músics. La veritat és que 3 anys sense aixafar el carrer s'ha fet molt llarg, s'ha fet molt dur. I en el moment en què es pega la primera bomba i arranca, a tots mos se posa la pell de gallina, músics, festers i tots, necessitàvem ja tornar a reprendre els carrers. Ah, així és. Bueno, després vosaltres donareu Lorena Lluís, perquè estem veient ja... Jaume primera. La filada. Jaume bueno, primer. Perdoneu, filada o acceptem o diem fila? O acceptem bueno, filada. Filada es pot acceptar. Sí, perfecte. Clar. Jo no vull ferir a ningú, jo pregunte. No es ferir, jo crec la que... La filada Jaume primer. Ahí tenim el seu abanderat. Sí, és Adrià Parra. Parra... El casc li pesa un poquet, no? És que està ahí un poquet tocant-se el casc. Jaume és característic pels metalls, clar, però sí que és de veres que l'inconvenient que té, pues, que pesa un poc i fa calor, però ho porten molt bé, saben fer-ho, saben on estan. La filada Jaume I, que ara són 53 membres, és que té en l'actualitat. Adrià Parra, efectivament, l'estem veient-lo com a banderat, i Josep Parra, pare, família... El president de la filada Jaume I, també deu ser Soparra, no sé si serà coincidència, o el president, que és, bueno, deixem, el president... Josep Parra és el pare d'Adrià. El pare, el president és el pare de la filada Jaume I, és el pare de l'abanderat. Ahí veu, pues bueno, els xiquets, no?, com arranquen, no?, des de ben menús, no?, el seu traje oficial, i darrere ja veiem una xiqueta ja un poc en més estil, majoreta, en ja estil. En estil, no? Es veu ahí... Sí. Quina imatge més bonica, no? Sí. Dona gust veure esta imatge. La festa està assegurada. Hi ha futur, però sí. La festa. Bueno, allí estan, ja van allò de... Van perdent el miedo escénico, no? Que diem, que això ja, i en això ja tenen prou guanyant. Mira-la, ja va dirigir-se al públic, ja va fent interactuant amb el públic. Ella fa de cap d'esquadra. Serà cap d'esquadra, no? Ja ho té guanyat, així és que esta joveneta serà una peça fonamental de la filada Jaume I. Així, mira, està animada en el públic. Sí, està molt bé. Que estic jo així. És Jaume I que en el 2025, si no passa res, ens acompanyaran, sí, en la nostra serà capitania, serem no? Serem capitans junts. Tu, Àlex, ets Jaume I. Al tindre la baixa de corsaris, sí, pues aniran rodant cada any, seran en un moro diferent, no? en una fila moro. Ah. I el 2025 serem Jaume I i nosaltres... Capitans, sí. Capitans. Sí. Bueno. Podem avançar alguna cosa del boato? No. Això, bueno... No ho avançarem ni el dia d'abans, tampoc. No avançarem no res. No podem saber un verdader que no anem a dir la boca, no anem a dir ni mu. Bueno, estem veient ara ja la imatge, com vagin ja les esquadres, la joventut, esquadres, d'esta filat Jaume I. Així és que anem a seguir. Ahí està, l'esquadra, els infants de Jaume, no? No, serien
els templers d'en Jaume. Ah, els templers d'en Jaume. Ja hem passat els templers d'en Jaume, que s'ha vist abans. Cap d'esquadra, el Bassoler Llopis i Quique Parra Morant, que van repartint-se la... El desfile. El desfile, no? Bueno, són xiquets... Pues, d'esparpajo tenen, eh? Sí, són xiquets de 13-14 anys, o 12 anys, no? I molt bé, la veritat és que molt bé. Darrere ja veiem un cavall que ahir, pues, bueno, sí que hem de significar algo en aquest cavall, sí, per part de Jaume I. I la veritat és que bueno, van tindre en el 2019, crec que va ser, o el 2020, una pèrdua d'una guerrera dins de l'esquadra i Wish i el cavallester en commemoració a ella. ¿Vale? Estem parlant de Sònia Rodríguez. Sí, ho veurem després de l'esquadra, dels templers d'en Jaume, veurem un cavall, Alon, que eixirà sense genet i és en memòria a ella. Ah. Moments, molt de sentiment, no? Molta emoció. Sí, esta és la part un poc més dura de la festa, sí, però s'ha de viure i de segur que les seues guerreres ho viuran en la emoció que li toca viure. Bueno, de moment estem veient allà en pantalla esta esquadra, els templers d'en Jaume, amb Alba Soler, que està el moment d'anar dirigint la seua esquadra, que ahir van ben formaets. Sí, no, van seguint elles. Tenen el paper assumit. Així és que, ahí està, guanyant-se al públic, que ja no para d'aplaudir. Bueno, ja s'acosta ese cavall que estàveu comentat, Jalón, que són l'esquadra de les guerreres, que li han volgut fer aquest homenatge, comentàveu, no? Bueno, aquesta imatge per darrere d'aquesta esquadra dels templers d'en Jaume, el futur, que la veritat és que la indumentària és fantàstica. Són peces dignes de mirar al detall i és el que podem fer gràcies al desplegament tècnic que han fet els nostres companys des de primera hora del matí per atendre una càmera en cada racó d'este punt, d'esta confluència de l'avinguda Loigorri amb el passeig, que és... Tenim esta vista fantàstica de la baixada de l'Uigorri. I ahir veiem el cavall. Mireu, Jalón, ahir podeu veure, va en la capa i la tiara que era d'ella. Que era ella. Crec que també porta l'arc. Porta l'arc, la capa i la seva tiara. I el maquillatge que porten elles, que no és avui no és un maquillatge, sinó que són les llàgrimes per la pèrdua de la guerrera que van tindre. Pues la veritat és que tot un homenatge, no? En sumem a aquest record de Sònia. Sònia sempre estarà en el cor d'elles i, bueno, així no li ho representen, només han pogut baixar Loigorri, ho han representat i suposo que estarà ben agraïda. Sí, és el sentiment en tots els àmbits de la festa i això és un sentiment també. Així és, pues disfrutem d'aquestes imatges, d'aquest directe, gràcies al patrocini d'entitats, empreses que fan possible que estiguem així en este directe. Hem de dir els nostres patrocinadors, l'Ajuntament d'Oliva, per suposat, Oliva Mobles, Grupo Roque, Borja Òpticos, Multiòpticas, Festa Oliva també, en la imatge d'estos trajes, no? I també Vitalden, fan possible este directe, que ja sabem que el patrocini és important. Parlem de la música. Clar, tenim avisament igual, però hi ha una persona que fa obstet a la direcció de bandes quan arriba la festa de Mons i Cristalls, i enguany, ese honor ha recaigut en Imma Mateu, la directora de bandes de la festa del 2022. Imma, molt bona nit. Bona nit, bona vesprada. Bueno, sí, perquè encara tenim un mes del dia encara i això despista. Això despista. Sí, sí. Bueno, sí. Imma, ara ja s'acosta altra vegada una de les agrupacions musicals que formen part d'esta festa. Què seria la festa de Morts i Cristians sense aquesta part musical? A veure, jo crec que no n'hi hauria festa. No n'hi hauria festa. No res. No n'hi hauria res, imagineu-se. Jo què sé, alçar-se un dia al matí i no escoltar res. Ah, així vale, és. No és a soles així en la festa, així és importantíssim, no? Sí. I el que més m'agrada és tot el que ha evolucionat la música de Morros i Cristians, perquè això dona gust. Des que jo vaig començar en 10 anys, una fins ara. Fantàstica. Bueno, estem mirant així l'esquadra Guerreres sí, en aquest maquillatge de la llàgrima
el record de Sònia Rodríguez, sí, que comentàvem. És molt emocionant. Emocionant, sí, guapíssima, plena d'emoció. No és la, el maquillatge colorit, sinó un homenatge merescut, sí, per a Sònia. Està en elles, Sònia està desfilant avui. Ahí està. Les guerreres, amb Gemma García, des de la fila Jaume I, pues, saludant, per dir-ho d'alguna manera, d'esta manera simbòlica, a la seva companya, Sònia. I darrere ja comença a assomar-se l'esquadra, els dracs de Jaume I, que ja es comença a voltar a José María Ramírez. Darrere trobem a la banda la Garanxa de Pego, que interpreten la marxa cristiana Noble Guerrer de Joan Mont, un jove compositor d'ací d'Oliva, que va dedicar la marxa i que la fila la té molt interioritzada, porta lletra i van cantant al llarg de tot el desfile. Bueno, és, anem a deixar que soni la música, perquè en casa, si parlem, ara sí que no m'ho senten. Ah, així vale, és que vale. Esperem uns segonets, la música pren el protagonisme, la Garanxa, Noble Guerrer. Escoltem, disfrutem. Tenim l'esquadra dels veterans de Jaume I, el seu cap d'esquadra, Miguel Serrano. Ahí està també la imatge, ese traje, no?, que identifica el seu traje, a Jaume, sí, I. I la part per darrere, la capa, fantàstica. Fantàstics els trajes d'esta esquadra que, com acabem de dir, són els veterans de Jaume I, en tot un veterà, Miguel Serrano, que sap dur molt bé a la seva esquadra. Bueno, Imma, vas dirigir a les 12 bandes, correcte, Himne Oliva 1990. Com, sí, va ser en aquest moment? Oh, això és inexplicable. Això és totalment emocions, però no sols per a mi, no? Per a la gent. I jo ja l'havia cantat, perquè, sí, portava l'Orfeo d'ací, i quan estava Saúl Gómez ací, el van fer una gravació i ja l'havia cantat, ja l'havia muntat. I el coneixia. Aleshores sabia la lletra, perquè tots els himnes, el bonic que tenen és la lletra, no? Sí. I de veure la gent que canta, tanta gent allí, tants músics, tots els moros, tots els cristians, tots els festers, és molt emotiu, és un moment tremendament emotiu, bonic, i crec que, buah, indescriptible. Ah, així és, emoció. Emoció I estem vivint-la ara també en este directe, un directe que hi ha molta participació. Parlàvem dels patrocinadors, però també de fer menció a l'Heroi Merlin. I és que llegó el verano a l'Heroi Merlin. Descubre su gran variedad de ventiladores y aires acondicionados y disfruta del verano con los mejores conjuntos de jardín y piscinas. Ahora, ojo, con hasta un 45% de descuento en piscinas y spas. ¿Dónde? El Heroi Merlin. Bueno, Imma, deixem ja que estiga, se vagi al palco per a continuar, sí, disfrutant. Sí, si em convides només a dir una coseta. Sí. Me va... Deixa'm dir un moment. Estem veient a Rosana Llopis de la seva esquadra, cap d'esquadra de Beguines, que van darrere de l'abanderat Hugo Colomer, de la fila Mosqueters, és la primera esquadra de Mosqueters. Digues, Imma. Sí, el que més me va cridar l'atenció ahir, quan anaven arribant totes les comparses, és la quantitat de dones que hi ha. Me vaig quedar de dir, jove, quanta dona!
A part de que són les dues capitanes dones, que això jo crec que no n'hi ha ningú poble que, sí, que hagin tingut dos capitanes, tant la Mora com la Cristiana, no? Sempre una sí, però a part d'això, el paper fonamental de la dona, és a dir, així en Oliva va creixent. Així és, ja tenim un bon exemple en aquesta escola, sí, que estem veient de beguines. Imma, moltíssimes gràcies. A vosaltres. I a disfrutar de la festa. Així és, així és. Gràcies. Gràcies, Oliva, i gràcies a tots. Bueno, seguim en directe en esta fila mosqueters, que veiem la imatge ara en directe. Ahí està, la primera esquadra de mosqueters. Beguines, Rosana Llopis, les dones al poder. Les dones així, en companyia de tots, així sí, estem, és de veres. Bueno, darrere veiem l'esquadra Flor de Lis, en este moment, la seva cap d'esquadra. Veiem, és Anna Boronat, perquè té cap d'esquadra, Anna Boronat, que arranca el partidor, que Jessica Rodríguez, així veiem a la cap d'esquadra, crec que és Anna Boronat, en l'esquadra Flor de Lis. Flor de Lis, sí, sí. Ahí està, va seguida de l'associació musical de Real de Gandia, amb la peça Mosqueters d'Oliva. Escoltem, i jo no sé si Vicent vol dir alguna cosa després, quan passe. Vicent, no plores. De nomenar, así está Juan Carlos Sempere, Centelles de Simara, es el nombre de la escuadra, está aportante ahí el ritmo, Juan Carlos Sempere, que arranca el partidor, que es Laura Marco, ahí está, Juan Carlos Sempere. Ahí vegem, una peça especial, Mosqueters, Vicent Bengual. Mosqueters d'Oliva, fa 9 anys en guany, l'any que ve complim el 10 aniversari. Una marxa que em van encomanar és la meva segona marxa cristiana. La primera va ser de prova, la segona fue la de la Benedicta. Ja va de bo. Una marxa cristiana que, la veritat, que gràcies als mosqueters, qualsevol festes d'Oliva coneix, la canten, la voten, la ballen. És espectacular, i per a una persona que ha escrit música, no n'hi ha cosa que pague més que veure com la gent disfruta el que tu has escrit i el que tu has composat. I l'identifica en una comparsa, i això quan l'escoltes dius mosqueter. Enhorabona, perquè la vas donar al clau, sí. Està perfecta, ben bueno, estructura. Ahí veiem la carrossa infantil, que estan els papis acompanyant els seus xiquets, xiquetes, estan, suposo que, posant ordre, les mamis també la veiem a la part baixa de la carrossa, entre pares i mares va posant ordre a esta carrossa, però jo crec que ahí són uns xiquets més, no?, els pares, sí, i les mares. Sí. Disfruten més, no veus quina sorpresa tenen totes i tots? Sí, sí. La veritat és que estan molt contents. Bueno, la carrossa infantil de la filada Mosqueters, que és la que va per davant de la filà capitana, que són els masers, que ja quedarà poc per començar. Els mosqueters són els que van deixar la capitania, sí, i ahir van parar. Ahir tenim a Lorena Gregori, que va ser l'ambaixadora, i companya Chamorro, que ara ja és mare. Ahà. Bueno, van... Ara canvia de carrossa, no vaig a canviar de carrossa, Lorena. Efectivament. Bueno, el relleu generacional, vista per el que deia Lluís, de que vas encertar en ese Mosqueters d'Oliva, jo, des del desconeixement, però jo he vist així, a més de quatre moros, que estaven efusivament seguint el ritme de Mosqueters d'Oliva, i això vol dir alguna cosa bo. Bo, Roy, no ho sé, el que sé és que a mi m'ompli d'orgull. No, pots estar ben orgullós, Vicent. M'ompli d'orgull. Pots estar ben orgullós d'eixa peça. Així és. Tinc una relació personal molt estreta en la fila Mosqueters, sobretot en Jaume García, que va ser capità de l'última edició. Ahir ho tenim. Bueno, veiem, escolteu, Festa Oliva, segur que vos sona. Sí. Empresa especialitzada en esquadres especials de moros i cristians, així en Oliva. Podem anar i visitar l'exposició de Festa Oliva, trajes i complements per a la festa. Tenen, això sí, tot el que es puguem necessitar per a la festa de moros i cristians. Xilaves, bolsos, indumentària... Si és que recorden vostès Festa Oliva en Oliva. Telèfon, ahí el veuen en pantalla, 677-977-443, Festa Oliva. I ahí veiem una nova esquadra de mosqueters. Ahí tenim el senyor Petiu, Jaime García, el que parlava Vicent. En la seva esquadra t'ha caigut.
espectacular cap d'esquadra, eh? Sí, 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 la veritat és que sí. I avui estàvem nosaltres este matí en ell i me diu que fan tots els mesos un assaig i ensenya a gent a ser cap d'esquadra. Té un domini en la porra increïble. Voldria que veguéreu el fill, que és el de després de... El Petiuet. Sí, sí, el Petiuet. Això és... Buah. Va darrere. Espectacular, està darrere. Va, el pare, que el veiem ara mateix en imatges. Mireu això, quin artista. Jaime García. És que no tot el món val per a cap d'esquadra. No, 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 no. Està voltant la seva taca. I ahí teniu, mira, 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 mireu. El seu fill. Ahí tenim a Jaime García, fill. Que xiqueta, això sí que té un futur espectacular. L'esquadra Terç Vell és l'esquadra. Especial. Taca i punta pel pare i Terç Vell el fill. En l'esquadra de Jaume estava també Òscar Prieto, que és el president de la federació. Efectivament. Acaba de passar. Hola. Bueno, fantàstic, mireu, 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 la gent es veu involucrada, no?, en les salutacions que fan els caps d'esquadra. I esta va seguida, comencem, estan ja anant cap al passeig, i aquestes esquadres va seguides, i veiem, per la Unió Musical Santa Cecília de l'Alqueria de la Comtessa, com no, amb la peça... Petius. Petius, ahí està. Que sone. De tota la família. La banda sonora de la família Petius. Bueno, teníem... ventalls que no paren. Sona la música. Amb la banda sonora de Petius vaig a dir que arriba l'estiu i a l'Heroi Merlin podem descobrir la gran varietat de ventiladors i aires condicionats i disfrutar de l'estiu amb els millors conjunts de jardí i piscines. I no podem desaprofitar l'oportunitat perquè tenen un 45% de descompte en piscines i espais en l'Heroi Merlin. I ahí veiem la banderada de la filà Masés. Filà capitana cristiana, ahí està. Joana Martínez Rosselló. Comença a desvelar-se secret. Ara ja, sí, ara ja al carrer. Ja està tot posat damunt de la taula i ara anem a veure-ho. El caldo ja està abocat, ara a disfrutar del plat. Seguit un poc la metàfora del llibre de gastronòmic. Sí, que és per conforme va el llibre enguany, no?, de gastronomia. Joana, no?, Martínez, abanderada de la filada Masers, capitania cristiana. Masera de naixement. Ahà. Filla de fundadors. Son pare, Vicent Martínez, va ser capità. I Olga Rosselló, dona molt vinculada amb la federació i amb la seva afilada. Vicent va ser capità cristià l'any 98, el pare de la xica, de Joana. Bueno, darrere d'això... Ahí comença ja el grup d'animació, no? Raval i Vilà amb cabuts, gegants i dolçaines. Clar, parlàvem d'aquest tarannà valencià, no?, dels arrels del poble valencià, que identifica a la... que identifica els masers, i ja varen dir, la capitana i l'ambaixadora, que anava sent un poc el nexe comú, no? Clar. Mira, este tro que acabem de sentir ens indica que l'ambaixadora acaba d'eixir... L'ambaixadora acaba d'arrencar. I ahir vegem a Serafí de Centelles. Acabaré de batejar fa 4 dies. I la Federació de Moros i Cristians, que és padrí, de Serafí de Centelles, acompanyat per Boamir el Moro, un gegant de Potries. Vale? Tenim que recordar que Raval i Vilà, des dels inicis, sempre ha eixit amb els masers. Aquesta filada sempre aposta per les tradicions més valencianes i properes. Aquest any, amb ells, eixen els gegants i cabuts, i el que destaca primer és el gegant d'oliva, no? Este, el primer gegant d'oliva que tenim. El de Serafí de Centelles. I el Serafí de Centelles. És una tradició valenciana... a més no poder, no? I ahí vegem els cabuts, una imatge xulíssima. Els masers, el que volen contar-nos, vale, la seva idea de la capitania d'avui, és que vagi de la marjal o de la muntanya a la mar.
pel recorregut des de les muntanyes a les que aguarda Cristina, l'ambaixadora, fins la mar, en la que ens espera Rosana, la capitana, gran enamorada d'esta. És una capitania, sobretot, molt sentimental i emotiva. Participa en diversos elements i personatges que tenen especials vincles amb la filada. Bueno, allí està, clar, Dolçanya de Tabal, Vicent. Més nostre no pot ser. Un altre dels trets distintius valencians, com la Dolçanya del Tabal, conforme bé dius, Dani. La veritat és que és una cosa molt nostra, és una cosa molt popular. Pues allí estan animant, no?, els gegants i cabuts en esta fantàstica primera part d'esta, del boato dels Masers, que ostenta la capitania 2022. I estem disfrutant en directe, sí, en Telesafor. Esperem que estiguin disfrutant bona cosa, de moment, amb este grup d'animació, Raval i Vila, amb cabús, gegants i dolçaines, pues que, com dèiem, sempre han estat acompanyant. Mira, ahí també veiem el carro del Madaleno, que ara un ratet passarà, també. El carro del Madaleno també és un incondicional en tots els desfiles dels Masergis, tant quan són capitania com quan no. Bueno, i ahir tornem a veure esa carrossa infantil, els futurs Masers. Mirem ahir a... Bueno, veiem els trajes, no? Sí. Són molts els elements que formen part de la festa de Moros i Cristians d'Oliva i hi ha una empresa especialitzada en esquadres de Moros i Cristians en Oliva, Festa Oliva. Podem visitar l'exposició amb trajes i complements per a la festa, perquè Festa Oliva té tot el que puguem necessitar per a la festa de Moros i Cristians, des d'indumentària, giraves, passar per bolsos. En Oliva, el telèfon, el veuen en pantalla, 677-977-443. Este carro té un nom molt concret, no? És el carro del Madaleno, no? Madaleno, sí. Sí, no, és un, bueno, pues una persona molt vinculada també a la... sobretot els Masers, i tots els anys que han sigut capitans, i tots els anys, sol eixir el carro del Madaleno. Avui no està en siguin ell, està la filla. No, està la filla, està la filla, que és la que porta el que està baix, però la veritat és que bueno, ahí vegem després en el fondo vegem els primers maserets i maseretes de la Font del Rubiol i de la Font de Pussa, perquè li han posat a totes les esquadres un nom del terme, del poble. I per això volen representar... Ells van de la muntanya a la mar, i aquestes formen part de la muntanya. I cada esquadra va anomenar-se un terme. La tenim a la muntanya, i ara és el primer que ens representa. Guinyos a la nostra història. Estem avui, Vicent, en l'entrada cristiana de Masser a la Mora. Clar, tenim així la riquesa de les marxes mores, les marxes cristianes, clar, perquè cadascuna té el seu tempo, el seu ritme, les seues particularitats, no? Sí, la veritat és que originàriament la festa dels moros i cristians va arrencar amb música militar. Estem parlant del segle XVIII. Que passa que, al igual que evolucionen totes les coses, evoluciona la música. Així és. El primer que va evolucionar a partir de la música dels genísars turcs va ser la marxa mora, que com el propi nom diu, que té els seus tint àrabs, les seues melodies arabitzants. Els que més van tardar a evolucionar van ser els cristians. De fet, tant els masers com moltes voltes els contrabandistes encara tenen vestigis de desfilada amb pas dobles. Bueno, estem veient aquestes quadres, no? Sí, mira, estos són els maserets, que són un poc més majorets. Han fet el traje oficial i tot per començar a desfilar. Que desfilen per primera vegada en guany. Estan molt guapos, ahí. Sí, molt elegants. A algú li se veu un poc més cansat, però bueno, estan ahí disfrutant. La veritat és que, clar, són dues hores i mitja de desfilada, no?, en esta entrada, i poc a poc, però bueno, tenen que anar fent muscle per els cames, entrada rere entrada, fins allà aguantar. Ahí està, ressentint-se una miqueta, però bueno. Ahí vem Àngel, que estan ressentint-se. En un parell d'anys més, en un parell d'entrades, ja les cames ja es fan al que és el trajecte. A la setmana que ve tots a fer-nos un massatge, les cames. Però la veritat que... ara soles és l'entrada, però nosaltres, els moros i cristians, estem tots els dies amunt i avall. Quan acabem, cames tenim. Mira que guapos, ahí està, molt bé. Ahí veiem, crec que esta és la xaranga, segons el guió que tenim. Que el toque que. Que el toque que, va interpretant el pas doble Tomàs Ferrús. I ahí veiem...
Ahí vegem ja un grup d'animació, no?, que són les Torres de Guaita, amb un grip de guerrers o guardians enmig i el seu cavall que avisa per si els moros entren per la costa. Ahà. Vegem. I tant que ha d'avisar, perquè clar, esteu a punt d'arribar. Que es preparen esta nit. Que esta nit no mos agarraran. No, per molta Torre de Guaita els moros entraran. Ahí està, fantàstic, aquesta posada en escena. Cavallers del Cid, en aquestes torres de Guaita, que van per davant del grup de teatre d'Oliva. El cavall avisador és este que tenim a la pantalla. Sí, el que estem veient ara. Bueno, quina... Ahí estan. Ahí está. Este es el grup de teatre. Divisando en el horitzó de la mar mediterrània l'arribada, que ja està veient-vos arribar. Ahí està el cavall avisador. Fantàstica imatge. Molt bonic. I la sonrisa, no?, de la persona que porta el cavall, que també és important, no?, perquè demostra que està passant-se bé, que està integrant, que demana l'aplaudiment de la gent, que això és superimportant per una persona que fa un espectacle, no?, sigui el grup de teatre, com que sigui un cap d'esquadra o que sigui. És molt reconfortable quan estàs ahí baix i que facis la senyal i que t'aplaudisquen, no? La veritat que qualsevol entrada de moros i cristians avui en dia es pot considerar ja com un autèntic espectacle. Sí, així no seria, sí. La gent hi realment tenim la sort de que ho vivim, però molta gent que no ho coneixeria es podria inclús pensar que estan actuant. Clar, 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 clar. Sí. Jo recordo els primers anys d'eixir i no... Com era més jove no em feia por, però ara jo me relaxe el dissabte perquè vull donar un espectacle digne per a aquestes persones. En un respecte, fer-ho bé, és veritat. I vols fer-ho bé i dius, bueno, pues a les 3:30 jo ja acabo de dinar, ja me quedo tranquil·let en l'aire condicionat. Ahí vegeu com el cavall va avisant que entrem els moros. Lo que n'entras un espectacle és de veres, perquè preparar un boato pareix, ho tires al carrer, que hi ha una hora, però clar, tu el que vols fer és un bon espectacle. Vols que la gent que estigui assentada, que gaudisca i que disfrute, el mateix que nosaltres hem treballat. I contar una història. Espectacular, eh? Genial. Espectacular. El brillo que veiem, el brillo que té el cavall, és espectacular. Mireu com... Que bonico. Ara va fer el saludo al palco oficial. Ole. Ahí està. Espectacular. Molt bé. Molt ben treballat, este cavall. L'esforç val la pena. Sí. En veure aquest resultat. Bueno, ja podem donar l'enhorabona i això no fem més que començar a la Fira Masers, sí, per este boato que està oferint-nos la primera part del boato. De moment estem en ese grup, no?, amb les torres de Guaita. Ahí està. Quin espectacle, això. És digne, després de 3 anys de no baixar-lo el gorri, no?, que facin aquests espectacles. Ahí està, triomfal. Molt bé. El cavall avisador. I fer això sobre asfalt, bueno, són adoquins així, sí, té el seu mèrit. Sí. Té el seu mèrit. Jo, en el cavall que ve després he eixit alguns anys de cavall batedor i sempre he perdut la sabata, pobre, en este, en latino. Ahí veiem el cavall latino, efectivament. Té Raúl Bosca, veritat? Sí, Raúl Bosca. Ahí està, saludat a la gent. La gent de seguida respon amb els aplaudiments. Molt guapo, Raúl. Com sempre, tio elegant. I bé, i el cavall el té ben format perquè faig un gran treball. No formen un bon equip. De veritat, estem veient-ho. Enguany l'he cedit als masers, perquè era meu. Sempre així amb mi, però enguany estan els masers... El latino era teu. Bueno, no és meu, és... No, ja sí, formaves equip en ell. Sempre així amb mi i formàvem equip. Però enguany toco que isca. Bueno, i ara estem veient una esquadra anomenada els Masers de l'Elca, ara apareixerà en pantalla. Ah, i aquesta que veiem al fons, no? Vale, la qual està formada per gent de fora de la filada. La majoria d'ells és la primera vegada que desfilen en els Masers. I aquesta esquadra té l'honor de tindre entre ells a Arturo Tomàs, un fester d'honor que pertany a la filada Mudèjars d'Oliva. Arturo sempre ha estat molt involucrat en totes les capitanies maseres. Ahí veiem esta filada quan està parlant. Està fent de cap d'esquadra ell, Arturo. Efectivament. Ahí veiem al fons, darrere de Raúl Bosca, el cavall latino. Mentre sentim, suposa que es cola l'àudio dels avisadors, que estan dient, ojo, aneu en compte, que ve que les tropes mores que estan acostant-se. Raúl, triomfador, amb el seu latino,
A permís de Lluís. Ahí veiem el palco oficial. Encara estan ventant-se. Sobre ser ara que ja cau la nit, falta un quart d'hora per a les 10. I ahí està aquesta esquadra Masers de l'Elca que comentava Cristina. Que veieu Arturo. Vegada, ahí està Arturo Tomàs. Que també n'hi ha que dir que han volgut fer-li un homenatge al nostre il·lustre Francisco Brines posant el nom a l'esquadra, els Masers de l'Elca, de l'Elca de Brines. Com ha besat a la seva dona, que emocionat. Molt xulo. Arturo Tomàs, fester d'honor en esta esquadra Masers de l'Elca, eixa finca del nostre Premi Cervantes, el poeta Francisco Brines, que tenim eixa seu de la Fundació que porta el seu nom en la seva casa, en l'Elca. Ahí estan, veterans que formen part de la història de la Festa de Moros i Cristians a través de Masers, capitals cristians, en este 2022. I darrere ja s'exposa la pell de gallina, no? Amb eixa banda, que crec que és la contrabanda, segons el guió. Correcte. Contrabanda que van interpretant Passa als Masers, de José María Baixa Torres, un recull de música popular com Ramonets i Vas a l'Hort o Serra de Mariola. Així és. Ja hi veiem una altra esquadra. Masers del Xiricull. Paula Banyús. Masers del Xiricull. Aquesta esquadra que per primera vegada porten traje de guerra. Ahà, tot un orgull. Aquesta és l'esquadra de mar, filla de l'ambaixadora, i normalment fa de cap d'esquadra, però com aquest any no pot, s'estrena Paula Banyús Arlandis. Community Managers de la filada Masers i parella del nostre company Joan Mata de la fila Marrakech. Bueno, i ahí està, que sona la música de la contrabanda. Confeti sobre el públic, no s'escapa ningú. Ahí va la catapulta de confeti. Així és, que es nota que és festa al Bardís de Pego, que han participat, no?, en altres capitanies. Sí. Els Masers tenen la seva marxa cristiana, que es diu el Xulet. És l'única peça pròpia que tenen els Masers. La van composar el 2014 per al seu capità, José Barreros Jordà, conegut per tots com el Codino. El Codino. Una marxa composada per Juan Francisco San Juan Rodrigo, que, com bé diu, escrita l'any 2014, i recollida en el CD Anem de Festa 2, que va enregistrar l'agrupació musical de Cid Oliva, en un recull d'obres dedicades així a la població, les Festes de Moros i Cristianos d'Oliva. Escolteu, jo no sé si teniu piscina o spa en casa, però si és això, aprofiteu, perquè l'Heroi Merlin tenen un 45% de descompte en piscines i spas. Ara és el moment d'aprofitar. L'Heroi Merlin, que sabeu que el tenim en el polígon Benieto en Gandia, perquè arriba l'estiu, a l'Heroi Merlin podem descobrir la gran varietat de ventiladors i àrees acondicionats que així ara mos vindria molt bé, i disfrutar de l'estiu amb els millors conjunts de jardí i piscina. Així és que la setmana que ve. Diu, sí, demà està obert. Demà estarem molt atorixent per la mare. Demà que m'emporten una, que igual... Mireu la catapulta. Ahí estan. És el Bardins. Al palco. Molt bé. Confeti per al palco. Què es pensava? Que anaven a lliurar-se, pues, no? Perquè d'això ja s'acarreguen... Això ompli el carrer, també. Efectivament. El Bardins de Pego. El Bardins de Pego, efectivament. Ahí estan.
animen a la gent i... Bueno, jo no és per res, però darrere del palco arribem vosaltres. Així és que prepareu-se perquè pot arribar el confeti així també, així és que... Hi haurà que estar preparats. Bueno, la veritat és que tot això fa festa, no? Clar, es troba clar, confeti, clar. Es dona igual. La gent s'ha de veure partícep, no? El públic s'ha de veure partícep, sí, sí, en esta festa. Tres anys sense festes, un grapall de confeti es veu mereix. Sí. És millor. Efectivament. En aquesta catapulta de confeti... A grup de danses de l'Oli Vila. Mira, i què més tradicional i més de la terra que els nostres grups de danses. Ahí estan. Raval i Vila. Són incondicionals, els de Raval i Vila són incondicionals en els masers. Representen els masers en tot el seu, en tot el seu sentit, no? I en aquest cas han portat a gent de diferents llocs de la Safor, perquè els acompanyen en aquesta entrada, no? Vull dir-te, doncs una imatge xulíssima, valenciana, de la nostra terra, no? Així és. El poble valencià al 100%. En esta capitania cristiana de la Filà Masers, que la veritat és que se ho ha treballat de valent, no? Per a sí, fer realitat tot el que estem veient. El que portem vist està molt xulo. Els banderins, que suposo que seran els banderins de totes les... Mira, jo he tingut el plaer de ballar danses i ve companys del grup de la Faltriquera, d'Ador... Molt xulo. Gent d'Aimús, també. La gent recollint els aplaudits, no veus la gent com aplaudix, està desvanida, estan fent-ho molt bé. Bueno, seguim disfrutant en directe ara mateixa, quan són les... falten 8 minuts per a les 10. I ja queda poc per anar veient la carrossa. La veiem ja al fons? Sí, sí, ahí veiem a Cristina. De Cristina Oreña. L'ambaixadora cristiana està baixant l'Oigorri en estos moments. Bueno, de moment, el tro de l'eixida de la capitana, de moment... No ha sonat encara, veritat? No. Bueno, Dolçana i Tabal, que són en esta festa, mentre s'acompanya el grup de danses Raval i Vila, que està fent este... espectacle de ball grupal entre els membres del grup davant del palc oficial amb les autoritats. I ahir veurem al final, darrere, no? Ja veiem ahir els banderins. I tenim una esquadra de llauraors. Molt xulo. És una imatge molt bonica i sabem que per part de Vicent Llorca, que és el president de la FILA, ha estat parlant amb molts maseros de tot el País Valencià, no?, per poder que vingueren a disfrutar de la festa. I en este cas, pues bueno, acompanyen el batalló de 35-40 persones, pues gent de Benissa, de Villalonga, Castalla, Sant Vicent del Raspeig, Xeres, llauraors autèntics que omplin el boato, no? Efectivament. Està molt, molt, molt aconseguit, la veritat és que... Els masers solen molt... fer capitanies molt boniques, sí, molt, molt de la terra, molt sí, que ens omplin quan les sí, veiem. Allà estan els aplaudiments de la gent, del públic que està així en la carrer, en esta avinguda a l'Oigorri, en la confluència amb el passeig, en esta capitania, ja hi veiem diferents filaes, capitanies, ostentades per els masers al llarg de la història. Ahí estan, i venen més esquadres que segueixen. Sí, són els batallons. Els banderins. I ara vindrà l'esquadra de Marcells, masers de la Marjal de la Raconà. Ahí vegem una esquadra de llauraors en batalló. Molt xula. Bueno, ahí vegem, estan els masers de Villalonga, d'Oliva, efectivament, i de Xeresa. Bueno, ahí veiem a Purinaya, companyera periodista que ha estat en aquesta casa molt de temps i també ha estat oferint el directe de Moros i Cristians quan estava en aquesta casa i, clar, se n'han vingut des de Xeresa a fer la seva aportació amb els masers d'Oliva i, clar, havien d'estar també amb els masers de Villalonga i els masers de Xeresa.
Ahí bueno, vegem, ja mireu, de fons, ja quina imatge. Enrique Guerola. El batalló de banderins l'hem vist i ara estem ahí en l'esquadra. A l'home de Cristina. Ahí està. Molt bonica l'esquadra, eh? Molt bonica. Tirar per un bou... Sí, mira, ira. Ahí està, Cristina Ureña, baixadora. Preciosa. En la seua carrossa. Filla i fill. Està molt, molt emocionada. La veiem, mira, a seguir el ritme de la música. Ahà. Un descodinat. Què faríem les persones sense les mares? Ahí I aquestes mares valencianes, patidores, que segurament haurà estat més temps sense dormir ella que la filla mateixa. Guapa, Cristina, molt xula, molt bonica. La veritat és... Ahí està el moment. Especial, eh? Molt bonic. Falta 3 minuts per a les 10. I veiem a Cristina Ureña voltant, deixant ja l'Uigorri. Saludant a tot el món i estan acompanyats per la banda, l'Associació Artística Musical d'Oliva. Interpretant, en aquest moment, quina és? Estan interpretant una cosa molt de Masers, Tabal i Saragüells, de ai, Mario sí. Roig i Vila. Pues disfrutem d'este Tabal i Saragüells que van posar la banda sonora a Cristina Ureña, l'ambaixadora cristiana de la Pilar Masers. Esta és la seva banda sonora. Ens hem quedat en un detall que no hem pogut veure antes, que és que en el fondo de la carrossa portava portava darrere la porta del Palau. Ah, ahí està. Ahí està, del Palau Comte d'Oliva. Bueno, fantàstic. Ara ens indica, sí. La capitana, la nostra Rosana. És la capitana. Bueno, ja queda bé. Bueno, veiem més grups d'animació, veritat? Ahí sí. Estan pegant la volta. Són mercat d'intendència. Sí, per a la guerra, no? Ve la guerra i necessiten alimentar les tropes. Ahí està. I, bueno, pues ahí tenim el polp sec, tan especial de la Marina, no? O el... Clar, hem baixat de la terra i comencem a veure puntets que ve de la mar, perquè la nostra capitana ve de la mar. Tenien detalls de la mar. Bueno, sí, ara que diem aquests aspectes, elements de la mar, hem d'anomenar aquesta aportació que ha fet Raquel Llopis, que ella és pescadora, a banda, ella és presidenta d'Adomar, l'Associació de Dones de la Mar, però així ho ha fet com a Raquel Llopis, que ha fet la seva aportació a aquest toc, no, de la mar i ha ajudat a crear aquest ambient. Seguim, ahí estan repartint aliments. Tomàquets, pebreres... Fantàstic, crec que és el grup de teatre d'Oliva, sí. El que està fent aquesta interpretació. Oh.
Producte de quilòmetre zero. Efectivament. Producte de quilòmetre zero. Això suposa que és una sardina, no? Sí. Molt tamanyet, però una sardina és. Sí, sí, sí. Bueno, pensem, què serà? Bueno, està repartit ara entre el públic i ahí continuem amb més grup d'animació. Ahí vegem el cant de batre. Mònica Castillo Solera i Germà Borràs. Mònica, que és masera de cor i puntal imprescindible, està filant, que ha demanat ser part del Boato per exalçar els seus càrrecs. I s'han, bueno, han inventat una peça i la canten en el recorregut. Espectacular, la capitana. Ahí estan els elements de la mà d'este grup, no?, interpretant. És el cant de batre que li dediquen a la capitana i a l'ambaixadora. I vegem com reparteixen, no? Suposo que serà el guió. Bueno, una posada en escena fantàstica. Està molt xula, la veritat que sí. Està molt xula. Està ahí molt ben donant... pensat, molt sí. Ben estructurat. Sí. La veritat que el que parlàvem, és un espectacle molt ben pensat. Intenten contar una història. Intenten transmetre alguna cosa al públic, més enllà d'un seguit de gent. No sabem el detall, però deu ser alguna cosa que té alguna oloreta, perquè la gent s'ho porta a nas per olorar-ho. Sí. No serà alguna... Seguint de la terreta deuen ser espècies, no? Una espècie. A lo millor romeret o... Després a veure si algú es pot fer arribar... Bueno... estem interactuant ara... Quilòmetre zero. Què és el que esteu repartint? El que repartiu, què és? Llorer, en diuen llorer. Llorer. Ja ho sabem, ja ho sabem. És que estem mireu. Amb una de les persones que forma part. Ahí està, el cant de batre. Espectacular. Bueno, ara li ha fallat el micro. Li ha fallat el micro ara. Són coses del directe. Ei, el directe què van a contar-nos a nosaltres els directes? Sol passar, no? Però així la gent està disfrutant-ho. La pandereta sí que la sentim. Amb Tabalis Aragüés. Bravíssim, bravíssim. És un especial, espectacle i algo molt novedós, eh? Jo no sí, hi havia sí, mai un cant de batre en una... La veritat és que és la primera volta que veig algo així. Atrevit i novedós. A mi m'agrada, eh? I, bueno, vegeu el Malaeno. El Malaeno està allà al costat, és el que porta també l'aca. El de la boina. Ahí el veiem. Que és un membre també, que sempre ix a ajudar els masers. Un home també vinculat a la terra i, bueno, doncs, al final... Una cosa, són listos. Portaven l'aigua en la botija. Ah, clar, fresqueta. Sí. Bueno, escolteu, ja sabeu què tenen de Festa Oliva? Pues tenen de tot el que necessiteu per a la festa de Moros i Cristians d'Oliva. És empresa especialitzada en esquadres especials de Moros i Cristians d'Oliva. Podem anar a l'exposició i tenen trajes i complements en Oliva. Ahí està el telèfon en pantalla. Torna, a veure si podem escoltar bé ara el cant de batre. Anem a escoltar-ho, a veure. No, el micro d'ella falla. És que, clar, després de 2 hores quasi mitja, les piles s'acaben. Hi haurà canviar-les. Una llàstima. Una llàstima, però perquè bueno, està molt xulo. Ara. La marxeta. Bueno, va fallar-li el micro. Bueno, ha sigut una passada. La veritat no és que en el vist en directe és molt xulo, eh? I és algo molt novedós. Bueno, seguim una esquadra amb masers de l'Aigua Blanca. Una altra partida del poble. Són esquadres formades per les companyes de rem de la capitana, la qual és una enamorada de la mar. Ella, Rosana, i aquest esportant que fins i tot va ser campiona d'Espanya.
Al cap d'aquesta esquadra podem veure el seu cosí, Paco Ferrer. Gilabert, moro de la fila Mudejas d'Oliva, que avui tampoc ha dubtat en engalanar-se i acompanyar a la seva cosina per als carrers d'Oliva. Ahí vegem el cavall batedor. Com el fa voltar. Molt xulo. I ahí veiem el cosí, a Paco. El cap d'esquadra. Cosí germà de la capitana, que sense dubtes, quan li ha dit que tenia que eixir, en un minut s'ha posat el traje masero i a desfilar. Mireu lo que bonico. Mireu quina imatge tenim espectacular ahí en les diferents espectacular. Esquadres de masers. Espectacular. I darrere vegem a David Veiguela. Si vegem a David Veiguela és perquè segurament Salvador Ferrer, que és el germà de Paco Ferrer, cosí germà també de Rosana, ha sigut pare, eh? Podríem estar en directe en el naixement del fill de Salvador. Ahí vegem quina esquadra més bonica. Colorits molt bonics els trajes, eh? Jo crec que han tingut un encert, eh? En tots els trajes. Bueno, fantàstic, eh? Els moviments que està fet el cavall. Allí estan en aquestes ferramentes, no? Que tan identifiquen el nostre poble, forma part d'esta esquadra. I arriba l'agrupació artístico-musical de Bellreguard interpretant Tabal i Saragüells. Ahí estem. Escoltem la música. Ahí al mig de l'esquadra podem veure a la mare, que està desfilant. La més baixeta que veiem a la meitat. Ahí vegem Ahí vegem el fondo, no? L'esquadra masera de Rapdeix. No, és l'esquadra oficial. Rapdeix. Sí, perdona. És l'esquadra en la que ells normalment la capitana i ambaixadora, eh? Que aquest any, evidentment, no poden desfilar i l'orgull de l'esquadra per als nostres càrrecs amb Paqui López Belmonte com a cap d'esquadra, acompanyades per la banda oficial Unió Musical de Xeresa. Mireu. Vegem també el pare de la banderada, Vicent Martínez. I tenim la Unió Musical de Xeresa interpretant també Tabal i Saragüells. Es veu que els agrada, els masers Tabal i Saragüells? És que és una peça molt bonica. És una peça que representa molt bé, el Tabal. Han vist la dolçaina i el Tabal. I els masers van vestits en el Saragüell. Sí. Ahir ja veiem aquesta esquadra, masers de Rateix, en la mateixa imatge a la Societat Esportiva Unió Musical de Xeresa. M'encanta aquesta imatge tan nostra, no? Amb aquesta ferramenta de treballar del camp. Que soni la música! Fixeu-se en el timbaler. Espectacular, eh? Sí. El dels timbals. Puro nervio.
persona que viu la música, no? No podem dir que no viu. Jo anava. Ho viu, eh? Jo no sé el que pesarà este sí, però quan acabe, uns quants quilos ha perdut. Segur. Quan acabe. Això em faria falta a mi també, saps? És fantàstic, no? Un parell de mesos als timbals. Molt bé, molt bonic. És que és una peça... Uau. A borrona hora. Mireu. Ahí vegem també la mare de la banderada, Olga Rosselló, també. I si vegeu darrere el del timbal, ho viu, espectacular. La gent no se'n va, eh? Està de gom a gom, eh? Sí, així és, fins a l'últim moment. La gent està aguantant ahir com una clar, campiona. Això va dir, és que, a més, anar-se'n, se quan està a punt d'arribar la capitana, ja, va ser com que no. Bueno, hem de dir, perquè des d'ací hem de fer referència també que com es tracta d'una massificació de gent, està policia local, sí. Creu Roja, és a dir, per a mantenir la seguretat de tota la gent. Seguim en aquest espectacle fantàstic, cavall, batedor, estem veient la imatge. I vegem ahir l'esquadra oficial segona, que són Maseres, Masers de Terranova, una altra partida del poble. I, bueno, són nous Masers que venen amb molta força i una pirata que ha volgut estar amb elles, amb les seues amigues, Mònica Mauri, presidenta de la Fila Pirates, vestida sí. En el traje de Cristina. No, en el traje, perdona, de Rosana, de la capitana. Li ha prestat el traje per a que pugui estar en aquesta esquadra avui. Molt bonic, eh, tot. Sí. Sandra Gilabert, que també és una artista, eh? Sandra, en escena tot el que té i, bueno... Sí, és que ella plena, tot lo i gorri. Ella. Mireu-la. Quina sonrisa. És que només de veure-la te dona alegria, no? Bueno, ahí continuo disfrutant d'aquest fantàstic boato dels Masers en la seva capitania. I ahí torna a sonar la música, esta vegada amb l'agrupació artístico-musical de la Font d'en Carròs, que està seguint a esta fantàstica esquadra, bueno, fantàstiques esquadres, que ahí veiem Sandra Gilabert. Sandra Gilabert. Sí, Sandra. Veiem darrere Pedro Gisbert. Sonrisa de boca a boca, de boca en boca. Ahí estan. Demà Pedro Gisbert ahí darrere. Ah. Ahí, un altre gran de la festa. Demà Pedro Gisbert, perquè Pedro demà és en una fila, no recorde ara quina, ahí està. Moriscos. Però Moriscos, quan arribi i acabe, se'n vindrà per a portar. Un artista també sí. I una persona, bueno, un referent també per a tots, no? Pedro. Efectivament. Ahí està la prova de que entre totes i tots fa la festa i la disfruten i mos fan disfrutar bona cosa. Tots són grans de la festa. Són... Ahí està, anem a deixar que soni un poc la música de l'Associació Artístico-Musical, la Font d'en Carròs, que acompanya i ja mos queda poc.
per a que arribi la capitana Cristiana. Si és que, que soni la música. Bueno, ahí están les notes musicals de la banda de la Font de Carròs. Crec que ja estarà a punt d'arribar la carrossa de la capitana. Ahí estan, però... Bueno, continua sonant la música. Bueno, jo crec que ara sí ja, en casa mos sentiran. Està amb nosaltres el president de la Federació de Moros i Cristians d'Oliva. Ell és mosqueter, acaba de desfilar. Òscar Prieto, molt bona nit, Òscar. Bona nit, bona nit. Com bueno, com ha anat l'entrada amb els mosqueters? Molt bé, molt bé. Jo, molt emocionant, diria, no? Sí. Sí, crec que era una sensació que estàvem buscant tots, tots els festers, especialment pues, càrrecs i gent que gestiona la festa, però tots els festers, tots. Ah. Des del primer a l'últim, i mireu com està l'Oigorri, no? Mireu com està acompanyant-nos el poble d'Oliva, és la demanda que tenia la festa, que el poble isquera al carrer, que acompanyara la festa, i crec que avui estem aconseguint-ho. Crec que és un 2022 especial per molts motius, i en una data que em queda és això, com estan els carrers, com està la carretera, que normal se mos queda un poquet més buida, sí. Era emocionant, o sea, però la sensació que ens acompanyava un poc un any normal en l'Oigorri, enguany, els cristians ens ha acompanyat des del partidor fins a acabar. Així és. Bueno, estem veient el ballet d'Imma Cortés, que forma part d'este boato. N'hi haurà una esquadra de cavalls, que ja es comencem a veure-la, i darrere ja arriba la capitana. Este és el ballet d'Imma Cortés. Un bon boato, no, Òscar? Espectacular, espectacular. Jo ja, o sea, a mi no m'agrada mirar el guió ni veure què ens ofereixen les capitanies, perquè m'agrada viure-ho in situ, en el moment, no? I sí, emocionar-me com cal emocionar-se la gent. Crec que és espectacular, jo sempre tinc una frase que és l'Oigorri Masera és molt bonica. Sí, és una vida que està molt xula. Totalment d'acord. I crec que en les capitanies s'accentua un poquet aquesta sensació, no? És la nostra fila, la fila més valenciana, diem, quan la sí. Presentem, és l'autòctona, i jo empatitzo molt en aquesta fila i m'emociono moltíssim quan tixen i quan ve que les coses els ixen tan bé. La veritat és que, bueno, em sento un maser més, estic gaudint moltíssim, i només que tinc paraules d'agraïment per a la Junta Masera, per als càrrecs, per l'entrada que estan oferint-nos, és espectacular. Han fet un gran treball i està demostrant-se en el carrer, eh? Vull sí, mira, que... el ballet que estem mirant ara, que ve del coll, este boato va sobre la mar i l'aigua, con tot lo relacionat en el bloc de la capitana. I Imma Cortés estrena normalment els boatos de totes les capitanies al coll, així que té una gran rellevància. Així és. Bueno, Òscar, no llevem més temps. Gràcies per encara... en el ai en la boca, com aquell que diu, però queda molta festa per davant. Sí. Acabem de disfrutar d'esta entrada, demà tornarem en directe a l'entrada Mora, així és que visca les festes de Moros i Cristians, Òscar. Gràcies. Sí, sí, que visca les festes de Moros i Cristians i moltes gràcies a vosaltres. A disfrutar-ho, gràcies. Bueno, seguim en directe, ara mateix són exactament les 10 i 20 minuts de la nit. Ja queda poc per a que arribi la capitana. Ahí està ja al caure Rosana Lloret. D'ací no res, es començarà a baixar l'Oigorri. Crec que ja està baixant-ho. Perquè sí, jo està crec res, que hi ha al fons de l'imatge. Algo podem veure. Darrere de l'esquadra de cavalls, ja ho crec que ja està Rosana Lloret, ben orgullosa. I jo crec que també tot apunta que està molt ben acompanyada, hauria d'estar molt ben acompanyada com a capitana, com mana la tradició, però bueno, ja queda poc per a així de dubtes. I ahí veiem, clar, no podia faltar la música també,
l'agrupació musical Aureva, que està formant part d'aquest ballet que es separa d'Ima Cortés. No, esta no és. Esta no és la d'Aureva. L'Aureva va en la... En la capitana. En la capitana. Darrere de l'esquadra de cavalls, efectivament. Sí, esta banda és la de dins del Boato. Bueno, tornem a la dolçaina i el tabal. Bueno, en algun que altre instrument més. He vist ahí uns... Sí. Platillos, es diu? Sí, tenen plats, però bueno, bàsicament és dolçaina i tabal. Ajà, efectivament. Ahí està, esta representació que comentaves, Lorena, representant la mar, no?, en ese color blau. Masers. Clar, en ese toc, també valencià, com veiem en les jarres que van barrejant-se. En les ballarines que representen el moviment de la mar. Clar, ara ens adonem de l'aportació que fa la música, per exemple, en aquesta representació, el tindre una banda sonora ajuda a la posada d'escena. No seria el mateix, efectivament. La veritat és que a l'hora de formar un ballet d'aquest tipus, moltes vegades, la gran majoria de voltes, la música es composa específicament per a la dansa que tenen pensada. Ah. Pues esperem que estiguem disfrutant a sa casa, en esta entrada cristiana. Es queden unes horetes als cristians per a dir, som els que manem en Oliva. Això serà fins a les 6, però unes 8 hores de poder dels cristians en aquesta localitat d'Oliva. Ahí està, esquadra de cavalls. Sí. I darrere veiem a Rosana en una carrossa tirada per dos bous. Està vestida... Bueno, veiem ahí també els cavalls, la veritat és que lluïssen. En una espectacular entrada. Mireu quina imatge més bonica. I ahí ja veiem al fons. Ahí està. Ahí està. Ara sí. Ahí està, especialment. Arriba ella, l'esperada capitana de la fila Maser, Rosana Lloret i Ferrer, impecablement vestida, acompanyada de les seves nebodes, Mar Belenguer, Lloret i Roser Lloret Berbegai. Totes elles tres engalanades amb estralles que s'ha confeccionat la mare de Rosana, la qual hem anomenat ja abans, Teresa Ferrer. La seva carrossa està inspirada en un quadre de Sorolla i representa la mar. Guapíssima i volguda, Rosana. Teníem unes ganes de que baixares, no t'ho pots ni imaginar. Espectacular. Ells han estat esperant-ho, però tots en ells, que ganes de veure-les baixar. Bueno, pues quan són les 10 i 22 minuts, ja hem vist la imatge, ahí està, de la capitana cristiana Rosana Lloret, de la fila Masers. Coincidint. Quan, efectivament. En la meva arribada, quan vaig ser capità, sí. 22 a les 22 i 22 del dia 22. O sigui, Rosana, s'ha de tatuar el 22-22. Rosana, tatua't el 22 i 22. Això ja és una saga. No t'oblidaràs mai. Això és una saga de capitans. Que fort, quines casualitats. Enhorabona a la modista de l'ambaixadora i de la capitana. Sí. Guapíssimes. És espectacular, és tràgic. Són unes artistes. Deslumbra, és que deslumbra. Està desvanida, Rosana. Normal. És que és una emoció ser capità o ser un càrrec i anar a la teva gent... És un sentiment. Està de puta mare. I preparar tota la preparació i treure-la allà al carrer. Mireu-la, mireu-la, mireu-la. Anem a sentir la música. Va acompanyada per l'agrupació musical Aureva. Disfrutem d'aquest moment. Jo crec que no podem afegir res en este moment. Ahí veiem ja la imatge, la gent ja comença a ocupar. Eixa dia que és la
la fila número 0. Sí, sí, sí. No, sí, la que tanta falta mostrar. La fila de Espinosa, la número 0. Gràcies per vindre a veure, és veritat. Què faríem sense ells? Efectivament, sí. Pues ahí està, amb esta imatge de l'avinguda Loigorri repleta de persones que acaben de disputar en, així, a peu de carrer, a peu de l'avinguda Loigorri, pues és l'última imatge, no?, que tenim. Ha estat un plaer, la veritat és que un boato espectacular el que s'ha oferit la fila Masés, la capitania, la fila capitana cristiana en esta festa de Moros i Cristians d'Oliva d'este 2022. Així és que no queda res més que dir que ha estat un plaer, un espectacle fantàstic, que continua la festa. La nit és molt llarga. Demà tornarem en directe a partir de les 7. Tornarem en directe a partir de les 7 perquè serà el moment de disfrutar de l'entrada. Mora serà demà. Només se queda que donem les gràcies, Vicent, Lorena, Cristina, Lluís, moltíssimes gràcies i a viure la festa, no? Gràcies a Telesafor un any més per estar donant suport a aquestes festes. Ah. Ha sigut un plaer, bé, Daniel, no? Ha sigut un plaer. Ha estat molt bé. Jo vull donar l'enhorabona a la fila. Estem veient repeticions d'aixos moments de l'entrada. Perquè han representat una cosa molt xula, molt valenciana, sí, molt nostra, i que per nosaltres, pues bueno, és el que parlem, no? Empatitzem moltes voltes en els masers, perquè és que ho vivim tots els dies, el poble valencià, no? I tot així és. I enhorabona també a totes les vilaes, i perquè ara sí que han baixat l'Oigorri. Ara ja estem així. Efectivament. Ara ja no mos tornarà ni pandèmies ni res a tancar en casa. Que se prepare la pròxima pandèmia. Així és. Així és que ha estat un plaer. Continuem veient aquests moments, aquesta repetició del que són d'aquest boato, no, fantàstic. Per exemple, veiem així el ballet d'Ima Cortés, que ha fet aquesta posada d'escena fantàstica. Tots i cadascun dels elements de les parts d'aquest boato que s'ha oferit en Masés, una gran família valenciana, podríem dir, sí, que ha tingut pues, este boato, no, fantàstic. El que comentem, demà serà el moment les tropes mores, demà serà el vostre moment com a Tuaregs. Demà vos veurem ahí baix. Demà estaré guai baix. I tota música, Vicent, perquè això sense música ja hem vist que... No té cap sentit. No, no és que no seria el mateix, que no seria res. No seria absolutament res. Efectivament. És bueno, un pack pues, indivisible. Sí, és un pack indivisible. Demanem això, que demà es tornen a acompanyar. Avui els protagonistes han estat en ese ordre de desfilada, si no em falla la memòria. Bueno, ahí està Rosana Lloret, en esa repetició, esa imatge fantàstica. Està disfrutant. Està com un... Com un niño con zapatos. Sí, sí, sí. És que això, vull dir que... Serà una capitania que recordarem durant molt de temps, pensa jo. Així és. Bueno, han estat pirates, contrabandistes, Jaume I, mosqueters i masers, els protagonistes, les 5 tropes cristianes, que disfruten del poder que tenen, que els queda poc, que a les 6 de la matinada arribeu els moros per la mar, en ese moment tan particular que identifica Oliva. I demà, la entrada mora. Serà demà a partir de les 7. A partir de les 7 de la vesprada, en directe. Així, en Telesafor. Moltes gràcies. A viure la festa. Moltes gràcies. Fins la pròxima. Gràcies a Telesafor i a vostès. També. Demà, dissabte, a les 7, així, puntuals, per a disfrutar de l'entrada mora. Fins a demà. Adeu. Adeu. L'Ajuntament d'Oliva ha patrocinat este directe. No, pues eso. Ay, tú. Ve pidiendo. Haz lo que te deje. Tú, lee tú, mejor, sí, sí. Insisto. Si el problema es quién lee la carta en vez de quién paga la cuenta, igual es momento de progresivos. Gafas Mo progresivas de alta tecnología. Verás de lujo a cualquier distancia. Solo en Multiópticas. Multiópticas Borja Oliva ha patrocinat este directe. Sunshine on my
Oliva Mobles Grupo Roque ha patrocinat este directe. Hola, soy Alejandra Rodríguez, directora de Vital de Gandía, clínica de referencia en esta ciudad con más de 20 años de experiencia. Contamos con 2 salas de espera, 4 gabinetes totalmente equipados, sala de esterilización y sala de rayos X con radiografía panorámica, teleradiografía y TAC. Nuestro cuadro clínico está compuesto por 7 odontólogos y 4 higienistas. Cada uno de ellos especializado en cada una de las áreas que tratamos en esta clínica, como son la implantología, la ortodoncia, estética dental, endodoncia y odontopediatría. Mi equipo y yo os esperamos en Paseo Germanías número 45, zona Pirámides, Gandía. Vital Dent ha patrocinat este directe.